Sessió de tarda del simposi Carles Fages de Climent amb tres intervencions que esperem que, com que la tercera és a les 5, esperem que tingui temps d'arribar. De moment, qui tenim aquí? En Jordi Canet i Anna Teixidor. En Jordi Canet ens presentarà l'epistolari de Carles Fages de Climent i Anna Teixidor, Carles Fages de Climent, una mirada eclèctica del periodisme. Jordi Canet és, a més del comissari Fages, com ja s'ha dit diverses vegades avui, és llicenciat en Història per la Universitat de Girona, és director del Museu d'Història Medieval de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries i director també del Centre d'Estudis Trobadorescos. I justament aquesta feina que ens presentarà avui és una primícia perquè per primera vegada algú s'està mirant una a una les cartes de Fages de Climent conservades a l'arxiu Fages de Climent a Castelló d'Empúries. Això és una primera aproximació de dues coses diferents. Una, l'edició que vindrà després, per tant, ja veieu que anem pujant el nombre de volums que sortiran d'aquest simposi. Jordi Canet fa l'edició de l'epistolari de Carles Fages, però, a més, aprofitant aquesta feina que està fent, també farà, esperem, que els fats en siguin propicis, no només Fages, sinó també els fats que en siguin propicis, farà la seva tesi doctoral sobre l'epistolari Fages de Climent. És a dir, que és una primera aproximació a un treball, com veieu, molt més ample, més de divulgació i més acadèmic. Ell serà el primer de parlar. La segona persona que tenim serà Anna Teixidor, que és llicenciada en Humanitats i Periodisme per la Universitat Pompeu Fabra i, a més, doctora ja en Comunicació Social per la mateixa universitat. La seva tesi doctoral la va fer sobre Puig Pujades, que és un polític figuerenc i, per tant, coneix molt bé tot l'àmbit de la política, del periodisme, en el qual es va moure Carles Fages de Climent. I, de fet, va ser alumne i va ser Jaume Guillemet qui li va dirigir aquesta tesi doctoral, oi que sí? Per tant, és allò de donar relleus avui, no? En fi, en aquest cas tenim amb ells dos. Els altres casos, com que ja han passat, doncs ja és igual. Jaume Guillemet és doctor en Història, catedràtic de Periodisme de la Universitat Pompeu Fabra, també va ser vicerrector i està lligat estretament i des de fa molts anys amb l'Institut d'Estudis Catalans, perquè va ser president de la Societat Catalana de Comunicació, que és una filial de les 28 filials que té l'Institut d'Estudis Catalans, i des de l'any 2016 és membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans. Membre numerari adscrit a aquesta secció de Filosofia i Ciències Socials, és a dir, és el tercer membre numerari que avui parla en aquesta sala com a especialista en història de la premsa, ha publicat molt i té projectes de recerca sobre aquesta qüestió. Ell ens parlarà de Fages de Climent, el mite de l'Empordà, és a dir, ha deixat el periodisme a l'alumne i ell ens parlarà de Fages de Climent, el mite de l'Empordà. Sigueu molt benvinguts tots tres i que la sessió sigui altra vegada fructífera com la del matí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria Àngela. Gràcies a tothom per la seva atenció, per la seva assistència. Doncs jo vinc a parlar en aquest simposi de l'epistolari de Carles Fages de Climent. Com ha comentat, doncs, la Maria Àngela és el que he estat treballant en els darrers anys. I vull començar la meva intervenció doncs, fent un petit preàmbul, perquè parlar de l'epistolari de Carles Fages de Climent cal parlar en primer lloc doncs, i situar-lo en la localització on es troba l'epistolari, que és a l'arxiu Fages de Climent de Castelló Empúries, i parlar doncs, de la documentació, del llegat literari i documental de l'escriptor empordanès. Jo quan vam començar doncs, la comissió Fages de Climent l'any 2013, pels volts de l'any 2013,
als ajuntaments de Castelló Empúries, de Figueres, que després es va incorporar a la càtedra. Vaig accedir a l'arxiu a la Casa Fages de Climent de Castelló Empúries, amb la confiança i l'amistat i el vistiplau del senyor Carles Fages Torrents. I una de les coses que vaig prendre consciència en primer lloc és que faltava faltava inventariar tota aquesta documentació que hi ha en el fons Fages de Climent de Castelló Empúries. Tinguem present que existeixen tot el llegat literari de l'escriptor, se situa en dos llocs diferents, dos fons diferents. Un és el que hi ha al fons Fages de Climent de la Biblioteca Carles Fages de Climent de Figueres, compost per 21 caixes, que està inventariat i que aquest any, amb motiu de l'any Fages de Climent, s'ha actualitzat l'inventari i que fins i tot s'està duent a terme la digitalització d'aquest fons. I després tenim aquest fons documental de Castelló Empúries, de l'arxiu de Castelló Empúries, compost per 62 caixes, com veuen és el triple del fons que hi ha a Figueres, i que faltava que algú inventariés tota aquesta documentació. Com deia, a partir de l'any 2014, a finals del 2014-2015, interessat en la figura de Fages de Climent, en l'obra de Fages de Climent, com a coordinador tècnic de la Comissió Fages de Climent, vaig accedir a l'arxiu amb la idea inicial de començar a treballar l'epistolari, la correspondència de Fages de Climent, i paral·lelament vaig començar a fer l'inventari de l'obra de Fages de Climent. Els inconvenients que tots sabem de Fages de Climent és que en vida ja va publicar pocs títols. Com he dit aquest matí, Fages publica 14 títols en vida, ara en tenim 31. El llegat documental per classificar, el que comentava, l'arxiu Fages de Climent, val a dir que tant en Jordi Pla com en Joan Ferrerós als anys 80 van començar a accedir per començar a fer edició de l'obra literària inèdita i desconeixement de l'obra completa escrita. Els meus objectius d'aquests darrers 3 anys ha estat fer aquest inventari de totes aquestes 62 caixes. Puc dir que ja s'ha finalitzat. Tenim un primer inventari que ens permet copsar la idea, tenir la fotografia completa de l'obra del llegat literari de Fages de Climent. Per tant, ja podem començar a parlar del projecte d'obra completa de l'escriptor empordanès. Fins ara hem de dir que l'obra de Fages publicada són aquests els números. En total tenim 31 títols. D'aquests 31, 20 són llibres poemaris, llibres de poesia. Tenim 6 llibres de prosa. I d'obres de teatre tenim 5 llibres publicats, inclosos els que s'han publicat aquest any amb motiu de l'any Fages de Climent. A més, s'inclouen 2 auques poètiques i una antologia poètica. Aquesta és una fotografia de la casa Fages de Climent de Castelló Empúries. Per qui no coneguin, és la casa pairal dels Climent, a diferència de la casa Fages que es troba a Figueres. Aquí veuen una fotografia de totes aquestes, un exemple d'aquest fons documental, una de les moltes d'aquestes 62 caixes que quan obrim això és el que ens trobem, tot aquest material i tota aquesta documentació difícil de classificar i que hem d'anar mirant una per una, i que val a dir que el pare de Carles Fages, el senyor Marc Enric, ja va fer un primer ordenació, classificació, que ens està sent molt útil per poder copsar i controlar tot aquest volum documental. Passo ara a parlar de tota l'obra inèdita de Fages de Climent. Aquests darrers mesos he fet un parell de conferències parlant exclusivament, fins i tot anunciant els títols de l'obra que he anat trobant, dels títols de l'obra literària inèdita. En resum, estem parlant de 39 títols, 39 llibres diferents. Això estem parlant de màxims, perquè tenim 7 llibres nous de poesia, de poemaris que podrien arribar a publicar-se. Val a dir que dins d'aquests 7 llibres de poesia ja s'inclou el nou poemari que ha preparat en Jordi Pla aquest any i que es presenta precisament demà, que ja hem comentat. De prosa estaríem parlant de 19 llibres, parlem de novel·les,
per això llibres que són incomplets, novel·les incompletes, novel·les sense títol, i de teatre parlaríem de 13 obres de teatre. Tot i que, com passa amb el cas de la prosa, hi ha moltes obres inacabades, a vegades trobem projectes d'obres i que, evidentment, doncs serà molt difícil arribar a publicar. D'aquests 39, doncs, potser estaríem parlant de 20-25 títols que podrien doncs, arribar a publicar-se. I dins d'aquest conjunt de l'obra inèdita de Fages hi ha, evidentment, doncs, l'epistolari, la correspondència. Estem parlant de la correspondència rebuda de Fages de Climent, en la major part. En algun cas concret tenim l'epistolari, les cartes enviades per Fages de Climent, els seus interlocutors. Com deia, la localització està a l'arxiu particular de la Casa Fages de Climent de Castelló Empúries. En total estem parlant d'unes 1.000 cartes, supera 1.050 cartes, estem parlant. Estan guardades, es conserven en 10 carpetes lligall, de petites dimensions, i abarquen els anys des de l'any 1923 fins a l'any 1968, la data de la mort de Fages. Evidentment, doncs, també hi ha correspondència rebuda pels fills de Fages de Climent, però si estem parlant doncs, de l'epistolari del poeta, de l'escriptor, ens movem entre aquestes dates. Per tant, una data bastant doncs, quan l'escriptor era bastant jove encara, fins l'any 68, en llengua català, evidentment, sobretot als anys 20, 30, i sobretot també a partir de l'època dels 50, i també epistolari i cartes en castellà dels anys 40, dels anys 50 i 60. Són principalment manuscrites, les cartes existents, rebudes, però també hi ha molta correspondència mecanoscrita, mecanografiada. Estem parlant d'uns 250 interlocutors de l'epistolari diferents i en total unes 27 institucions, associacions, entitats, revistes, diaris i publicacions periòdiques diferents. Aquest seria doncs, una miqueta l'esquema, la fotografia de l'epistolari, de la correspondència de Fages de Climent. I val a dir, d'aquests 250 persones, la major part són homes, pràcticament més del 95%, hi ha molt poca correspondència rebuda per part de dones, hi ha algun cas que veurem, l'Olga Torres, l'Àngel Estey, artistes que tenien contacte amb un tipus d'amistat amb Fages de Climent, i també hi ha estrangers, autors, escriptors, poetes estrangers, francesos, que mantenien una correspondència amb Fages de Climent. Dels temes que es tracten a la correspondència, estem parlant doncs, de publicacions del propi Fages, referències a llibres, a projectes de llibres, a premis literaris, evidentment. Fages de Climent doncs, es va presentar a molts premis literaris, en va guanyar diversos, i hi ha molta correspondència evidentment, doncs, que afecta, que gira al voltant dels premis literaris, col·laboracions literàries, en revistes, en publicacions, en diaris, articles de diaris o publicacions periòdiques, referències d'articles, fins i tot a vegades ens trobem retalls de premsa dels articles publicats, intercanvi de publicacions amb escriptors, hi ha molt intercanvi, moltes cartes d'agraïment per l'intercanvi de publicacions, tant de Fages com del seu interlocutor, crítica literària, molta abundant crítica literària, molts contractes editorials, o diversos contractes editorials, per exemple, doncs, el llibre Climent que va publicar l'editorial Maria Fortuny, que va publicar l'editorial Espasacalpe, de fet va ser un encàrrec de l'editorial Espasacalpe, que va encarregar Fages de Climent juntament amb Alfons Maceres, doncs hi ha molta documentació tant amb l'editorial Espasacalpe com amb Alfonso Maceres. Trobem reclamacions econòmiques de Fages, qüestions personals i familiars, evidentment, salut, de família, negocis, situació econòmica, exposicions d'art. Fages era un interessat en l'art, hi ha iniciatives d'exposicions d'art, contactes amb artistes, empreses i muntatges teatrals, com s'ha vist al llarg del matí. Fages estava interessat doncs,
en la possibilitat de representar les seves obres de teatre, sobretot aquí a Barcelona, qüestions econòmiques, com hem comentat, i fins i tot ja cap als últims anys, als anys 60, trobem referències, correspondència a propostes o idees sobre el turisme. Fages ja s'ha establert als anys 60 a l'Empordà, a Figueres, a cavall entre Figueres i Castelló Empúries, s'estableix sobretot a Figueres, a la Pensió Roca, i és molt conscient doncs, del moment en què es viu, que viu la Costa Brava, i se'l nota doncs, interessat en les possibilitats turístiques de l'Empordà i de la Costa Brava. Si parlem en primer lloc doncs, del grup de la correspondència que afecta de les institucions, associacions, entitats, revistes, etc., podríem doncs, agrupar-les en diferents grups. Un primer grup parlaríem de revistes i publicacions. Tenim cartes de la revista Septimani de Narbona de l'any 23, una carta del diari de Sabadell, La persona d'Armand Obiols, de l'any 25, la revista Joventut Catalana de Badalona de l'any 25 també, en nom de B. Ribas Vancells, de una agència de publicitat, l'Almanac de les Lletres de Palma de Mallorca, cartes dels anys 32 i 33, tenim cartes també una carta de l'Empordanès de l'any 51, la revista Canigó l'any 54 i l'any 55, el Semanari de l'Empordà l'any 59, l'Espelunca, una revista, una publicació d'Igualada, una carta de l'any 59, i del diari Los Sitios, hi ha dues cartes, una de l'any 59 i una altra de l'any 64. De la Fundació Bernat Metge hi ha cartes de Joan Estelric, de l'any 24, 25, 26, 27 i del 33, molt vinculada doncs, amb aquesta casa, amb l'Institut d'Estudis Catalans. L'editorial és Passacalpe, com he comentat, l'any 30 i 39. L'editorial Selecta, una carta del senyor Josep Maria Croset, de l'any 52, i l'editorial Pèrgamo, l'editorial que el propi Fages va fundar, carta de l'any 55. L'agència Roldós de Publicitat, una carta de l'any 43. Després vindria una secció d'institucions culturals, entitats culturals. Tenim, per exemple, doncs, cartes de l'any 25 de l'Ateneu Científico Literario Artístico de Madrid, que fa referència doncs, a la matrícula del doctorat quan Fages se'n va a Madrid a fer el doctorat a la Universitat de Madrid. Cartes, evidentment, de l'Ateneu Barcelonès. Hi ha moltíssima correspondència rebuda per part de l'Ateneu Barcelonès a Fages. Fages va ser soci de l'Ateneu durant 40 anys. Hi ha cartes entre els anys 25 i 57. L'any 25, l'any 39, l'any 40, 56 i 57. Cartes de la Junta de Museus de Barcelona, nom de Josep Gibert, als anys 30, el Patronato de Archivos, Bibliotecas y Museos de Gerona, l'any 39 i l'any 64, la Universitat de Barcelona, les persones, els professors Josep Maria Millàs, Vall i Crosa, l'any 59 i Antoni Comas, l'any 67, i també, evidentment, doncs, del Casino Menestral Figrenc, cartes de l'any 60, principalment. I després vindria una secció d'institucions i d'administració pública, els ajuntaments de Castelló Empúries, cartes dels anys de l'any 30 fins l'any 1966, de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona, Ajuntament de Girona, d'Olot, de Sils i de Tarragona. Cartes també trobem de la Diputació de Barcelona, de la Generalitat de Catalunya. En aquest cas hi ha correspondència l'any 37 en què es fan tramitacions per preparació al viatge de Fages a París, amb motiu del centenari d'assistir a l'organització del centenari del naixement del pintor Marià Fortuny. I també, evidentment, doncs, hi ha correspondència amb institucions eclesiàstiques, religioses, en el cas del Bisbat de Girona, amb correspondència rebuda per part de Fages del bisbe Josep Cartanyà de l'any 41 i l'any 50. Si passem a parlar d'un doncs, grup de persones, evidentment no les puc esmentar totes, però el que he fet és presentar-ne algunes. Sobretot hi ha un grup que podríem parlar d'amistats profundes de Fages de Climent. Hi ha correspondència de Joan Arús i Colomer. Hi ha poeta, correspondència dels anys 53 fins als anys 68 i també una carta de l'any 71
que aquesta està adreçada als fills de Carles Fages de Climent, i en aquest cas és un dels pocs casos que tenim correspondència enviada a Fages, perquè precisament doncs, el seu net ens l'ha proporcionat. Tenim tres cartes de Fages a Arús. Correspondència també amb el seu amic Eusebi Isern Dalmau, advocat, any 32, 51, 52, 66, 67, 68, 69, com veuen, doncs ens movem en aquest ventall cronològic. Moltíssimes cartes d'Octavi Saltor Soler, advocat, en concret 43 cartes, de l'any 20, als anys 20 fins als anys 68, i també moltíssimes cartes de Josep Maria Roure Torrent, editor i escriptor, un total de 37 cartes, i que Josep Maria Torrent doncs, també des del Mèxic, on s'estableix als anys 50, manté correspondència constant amb Fages de Climent. Hi ha moltes referències en aquestes cartes de Roure Torrent a Dalí, a Clementina Arderiu, López Picó, Damià Manent, fins i tot Roure Torrent escriu una mena del Bruel de Cauà, que és una interpretació d'una llegenda maia, que ell el que fa és unir Fages amb aquestes llegendes maies vivint a Mèxic. També correspondència de Josep Maria López Picó, dels anys 50, d'enviament de poemes del propi López Picó a Fages de Climent, i després trobaríem un seguit de, bé, doncs de correspondència també d'altres interlocutors que podríem parlar. No serien amistat, però tenim també Agustí Esclassans, de l'any 54, tres cartes de Rafael Sánchez Mazas, de l'any 57, 58 i 69. Evidentment, hi ha cartes rebudes d'Eugeni d'Ors, el seu admirat mestre, una carta de quatre cartes de l'any 1920, una carta de l'any 43 i una carta de l'any 56. De Joan Miró també tenim una carta sense data, que és un agraïment a Fages per una invitació per visitar l'Empordà. Una carta d'Alfons Maceres, com deia, que parla sobre el llibre que escriuran i que van publicar sobre l'escultor Maria Fortuny. Correspondència de Josep Puig Pujades, de l'any 34 i de l'any 54, de felicitació, en aquest cas, de Fages perquè Puig Pujades és nomenat comissari delegat del govern de la Generalitat a Girona. Un poeta local de Castelló Empúries, anomenat Joan Planell. Carta de Carles Pi i Sunyer, alcalde de Barcelona, l'any 34. Així podem seguir. Una carta també de Ramon Canet, de Figueres. Guillermo Díaz Plaja, director de l'Institut del Teatre, Laureà Dalmau, Rafael Torrent Orri, cronista oficial de Figueres, Alexandre Deulofeu, una carta de l'any 52 en què li anuncia l'enviament d'un exemplar de Matemàtica de la Història, de Pere Aguilera, exiliat a Buenos Aires també, cartes de l'any, una carta de l'any 40 i dues de l'any 51, de Manuel Brunet, cartes de l'any 41 i 42. En aquest cas també tenim la correspondència enviada de Fages a Brunet, dues cartes, una de l'any 43 i de l'any 49, i Ferran Callicó, Carles Soldevila, Maurici Serraïma, Joaquim Ventalló, Joaquim Pla Cargol, Jaume Bofill i Ferro, Adolfo Farnyoli, Josep Maria Casas de Müller, Ventura Gassol, una carta de l'any 33 d'agraïment per l'enviament del llibre Climent de Fages, cartes de Palai Negre Pastell, que cosí de Fages de Climent, si no m'equivoco. Hi ha 24 cartes de Palai Negre Pastell. També tenim correspondència de Ramon Reig, pintor i director de l'Institut Ramon Montaner de Figueres, una carta de l'any 32 i una altra de l'any 39. Antoni Julià de Capmany, president del jurat del Premi Ciutat de Barcelona, una carta sense data. Josep Maria Junyent, en aquest cas d'adhesió, proposta d'adhesió de Fages a campanyes de difusió del teatre. I, com he dit, d'Alfonso Maceres, 13 cartes dels anys 30, en què parlen del llibre Fortuny, La meitat d'una vida. Com deia, de dones, molt poca presència, en el cas d'Olga Torres, de l'any 1966, en què es tracta la col·laboració d'Olga Torres, aquesta artista que va fer les il·lustracions per Somni de Cap de Creus. I també Àngel Estey, una carta rebuda, sense data, en què doncs, es fa palès l'amistat d'Àngel Estey per vers Fages de Climent,
i que hi ha un retrat d'aquesta pintora del poeta. D'interlocutors estrangers doncs tenim Edmond Brasés, poeta francès, una carta de l'any 67, un altre poeta francès, Julien Blanc, cartes de l'any 35, en què parlen sobre traduccions al francès de Fages, possibles traduccions al francès de poemes de Fages, còpies de poemes de Baudelaire, poemes amb dedicatòries a Fages, una carta de Pierre de Fontaines, de l'any 59, en què està a l'Institut Francès de Barcelona, un pintor rus, Kurakin, una carta enviada des de Nova York l'any 66, i també un personatge francès, Léon Caban, que és enginyer i director honorari d'Electricitat de França, la companyia d'Electricitat de França, en què parlen sobre dibuixos de Dalí a versos de Fages. I és curiós perquè es van conèixer al tren i van establir una amistat i correspondència. I finalment vindria una secció de cartes VIP, hi ha una carpeta, l'última carpeta porta el títol de cartes VIP, en què disposem d'un grup de cartes de persones d'una relativa importància. Evidentment hi ha correspondència d'Ignasi Fages de Climent, el pare del poeta, diverses cartes de Carla Rahola, quatre cartes de l'any 31 i una de l'any 32, en què Carla Rahola parla d'unes cartes que hi ha del general Prim a la casa Fages de Climent de Castelló Empúries, que vol estudiar. També cartes sobre el besavi de Fages, governador de Girona, el besavi Enric Climent Vidal, que n'hem parlat aquest matí, i sobre l'elecció de Fages com a vocal del jurat dels Jocs Florals de Girona de l'any 31. Dues cartes de Francesc Pujols, de l'any 61-68, i Joan Estelric, polític i escriptor mallorquí, una carta de l'any de l'Ateneu. Finalment també tenim una carta de Salvador Espriu, una de Francesc Cambó i d'Alexander Fleming, dins aquest conjunt de cartes VIP. Sembla que vaig una mica malament de temps. En la correspondència, quan he parlat abans de la Fundació Bernat Metge, correspondència amb Joan Estelric, doncs ens trobem aquest contracte d'edició que la Maria Àngela potser estarà interessada, i és el contracte d'edició entre la Fundació Bernat Metge i Maria Bassols i Carles Fages de Climent per la traducció i edició de l'obra Històries, llibre primer i segon de Titus Livi. Es troba aquest contracte en les cartes dels anys 26-27 enviades per Joan Estelric. Finalment, ja per finalitzar, les conclusions és que la correspondència s'estima aspectes biogràfics personals, familiars i literaris de l'escriptor i permet obtenir i conèixer una fotografia més completa i profunda del desenvolupament i de la dinàmica literària, personal, literària de Fages de Climent. Assistim a la concepció, projecció i realització de projectes literaris, alguns d'ells finalment reeixits com a obra escrita i publicada, d'altres com a projectes d'obres que no van veure la llum o que no es van poder estrenar. Crec que la correspondència del epistolari rebut s'emmarca en el conjunt d'obres de tipus biogràfic de Fages de Climent. Evidentment estic parlant de l'edició de l'epistolari. Es pot situar dins d'aquest conjunt d'obres de tipus biogràfic, memorialístic, formada per Climent, l'any 33, les memòries editades l'any 2014, Auca a mi mateix i els meus difunts. I el dia que es publiqui l'epistolari podrem complementar l'aspecte biogràfic de l'escriptor, que crec que es podria completar i que s'haurà de completar amb una biografia sobre el poeta empordanès. Moltes gràcies. El que m'han quedat ja moltes ganes és de poder llegir la carta entre el llibreter Ramon Canet i a Fages de Climent, no? Perquè l'Adam Puig Pujades és segurament un agraïment perquè l'havia felicitat pel càrrec de comissari de la Generalitat, però en canvi la de Ramon Canet segurament que ens pot deparar algunes sorpreses. En primer lloc, el que voldria és agrair a la càtedra del Patrimoni Literari i especialment a Maria Àngels Vilallonga perquè m'hagin convidat avui aquí a compartir un treball que vàrem fer amb el doctor Jaume Guillemet fa gairebé més de 15 anys. També, però, crec que cal remarcar la tenacitat de la família Fages. Avui crec que no només es tracta d'un estat de la qüestió de l'obra de Fages, sinó també d'una jornada d'homenatge, de reivindicació, d'un personatge que durant molt de temps va estar injustament oblidat.
La vinculació d'en Fages amb el periodisme, o si voleu amb la premsa, ja ve del pare. Sembla ser que la mare li transcrivia alguns dels textos que després arribaven a la premsa, però ell mateix explica a les memòries que el pare, que havia estat un agricultor pràctic i un pitjor negociant, en canvi, era remarcable els articles i les col·laboracions que feia sobre la terra. Fins i tot parla a les memòries que era el director de la pàgina agrícola de La Vanguardia. He volgut extreure alguns dels elements que parla de la biografia amb la relació del periodisme perquè m'ha semblat rellevant, com per exemple que el pare arribava a casa amb el Brusi, amb el diari de Barcelona, i que a través d'aquest diari Fages va conèixer la mobilització francesa, però en canvi, al punt de vista germanòfil, no se li va explicar. Ell recordava que llegien els diaris dels articles d'en Gaziel en veu alta i que mai van tenir doncs, aquest contacte amb aquesta visió germanòfila. En aquests anys de joventut, com ja ho he remarcat, és a més un lector voraç de la premsa. Ell assegura que llegia cada matí la columna d'Enxenius, d'Eugeni d'Ors, a la Veu de Catalunya i als vespres comprava la publicitat amb el permís del pare. Fou en aquest ambient literari doncs, que comença a publicar mitja dotzena de comptes a la Veu de Catalunya, pels quals cobrava 25 pessetes de l'època per cadascun, i en aquestes reflexions, diu, li esgarrifava la idea d'aclimatar-s'hi i no poder passar d'escriptor comarcal, que és com una mena de paranoia que tindran moltes persones de més enllà de Barcelona. No? Per exemple, parlàvem de Puig Pujades i ell parla dels escriptors solitaris de Catalunya que estan lluny de la centralitat de Barcelona. He volgut començar amb aquesta fotografia més àmplia del personatge per aturar-me en un gènere periodístic com el que parlarem aquí, que és l'articulisme. Com deia, fa 15 anys que vam publicar amb el doctor Jaume Guillemet un primer recull d'articles. En el meu cas jo em vaig encarregar bàsicament del buidatge i recordo que, malgrat que amb el temps hem vist que no era gens exhaustiu, jo sí que recordo que vaig passar moltes hores a la Hemeroteca Municipal de Barcelona, a la Casa de l'Ardiaca, girant pàgines d'algunes publicacions molt gruixudes a veure si trobàvem algun article. Nosaltres fèiem sondeig, no sabíem exactament a quins anys havia publicat perquè la informació a la qual vam poder accedir era molt escassa, no es va poder accedir en aquell moment al fons personal i per tant només teníem algunes idees sobre les publicacions en què havia col·laborat i els anys. I per tant va consistir doncs, anar girant pàgines fins que trobàvem aquests articles. Per tant, el que hem de dir és que la faceta d'articulista de Fages encara és molt oberta i que els resultats, a dia d'avui, són provisionals. Aquests últims anys jo encara he estudiat molt la premsa d'algunes comarques catalanes, sobretot de la Selva, de Figueres, de Palamós, i podem constatar que hi ha, no articles, però sí que hi ha obra literària d'en Fages publicades a periòdics locals. Un altre fet molt rellevant és que la publicació de les memòries o dels meus difunts ens aporta noves dades, i ara he vist amb l'epistolari, noves dades d'on va escriure i amb quina intensitat i amb quins períodes. No? I això poden ser recerques pel futur. A l'arxiu personal hem pogut veure aquests dies que fins i tot hi ha articles manuscrits que haurem de comprovar si finalment varen passar a la tipografia i per tant es varen publicar. I a part de tot això, durant aquests 15 anys hi ha hagut una gran revolució tecnològica. Ara moltes vegades ja no girem pàgines, sinó que des de casa mateix podem consultar l'hemeroteca digital i veure si hi ha articles d'en Fages. Durant aquestes últimes setmanes ho hem estat fent, haig de dir que amb el suport del meu pare, que és jubilat i que es pot passar moltes hores davant l'hemeroteca digital, i hem pogut trobar una desena d'articles nous, inèdits, d'en Fages, sobretot en publicacions que fa 15 anys no estaven digitalitzades i que per tant era molt complicat. Tot i així és una feina una mica lenta perquè alguns d'aquestes recerques digitals, com per exemple l'Arca de la Biblioteca de Catalunya, encara no és prou sofisticada i no pots introduir el nom i et surten directament els articles, sinó que has d'anar exemplar a exemplar. La presència de Fages, en tot cas, com a poeta, com a escriptor, com a activista cultural, és àmplia, tant a la premsa barcelonina com d'àmbit local. Ara bé, aquells articles que podem considerar com a periodístics, fa 15 anys, en quantificàvem amb 149. I ara la xifra la podríem actualitzar amb una desena més, però crec que encara en podríem trobar alguns més. En aquest sentit, aquestes noves recerques n'hem trobat més a la Veu de Catalunya, a Los Sitios, al Correo Català, i ens queden pendents tres publicacions que són més complicades pel volum,
però que encara hi ha en Jaume em deia que el Noticiero Universal el podem consultar a la Pompeu Fabra, no està digitalitzat, però sí en paper, com són l'ABC, el Diario de Mallorca, que hem trobat un article en el fons personal que no hi ha la data, però en canvi sí que hi ha la reproducció, i a la publicitat. I d'aquests sí que existeixen referències bibliogràfiques que apunten directament la vinculació doncs, de Fages amb les publicacions. Dit això, que és una mica l'estat de la qüestió més quantitativa, potser que parlem del Fages més qualitatiu periodísticament, no? Jo em preguntava quan començava a redactar aquesta breu presentació si hi ha un Fages periodista i quina vinculació va tenir amb el periodisme. És un Josep Maria Planes que es dedicava a la investigació periodística, un Carles Sentís que durant els anys 30 feia denúncia social, o més aviat un Josep Maria de la Segarra que opinava des de les columnes de la premsa de l'època, des de la còmoda posició de l'escriptor. No? Aquestes preguntes són les que intentaré respondre ara breument, però sí que és cert que el doctor Guillemet, fa 15 anys, deia que no es podia parlar d'una obra periodística del poeta empordanès, perquè després d'haver-los llegit i analitzar, concluïa que en conjunt no tenen una continuïtat i una regularitat requerida per parlar en temes d'obra. Però, no obstant, aquest fet, el fet que no hi hagi aquesta continuïtat, no treu el valor ni l'interès d'aquests articles, que sí que esdevenen, cito textualment, un veritable correlat de la vida del poeta, i després en podem parlar més àmpliament. Per analitzar aquests articles localitzats, una de les maneres possibles és fer el tall a partir de la Guerra Civil, no? Que va marcar decisivament les generacions que varen patir el conflicte. Per tant, distingim entre abans de la guerra i després de la guerra. Abans sí que és molt evident en els articles que publica que reflecteix la pertinença de Fages en el que s'ha anomenat aquesta segona generació de noucentisme que parlava Jordi Pla. És un període de vitalitat inicial. Trobem Fages escrivint el primer article de premsa quan té 22 anys. Això és una publicació que es diu Justícia Social, pròxima al socialisme, i de la qual veiem que diversos figuerencs, com Rafael Ramis, que ara recentment s'ha publicat el llibre, o Joan Forment, també van formar part d'aquest moviment socialista. Ell va fer un primer article que es titulava Puig Pujades, costumista de Figueres, i es referia directament a aquest dirigent republicà i que ja era escriptor, però és que justament unes setmanes abans el que hem trobat ha sigut un article que està totalment censurat, només hi ha 4 línies, a propòsit d'un poeta que es deia el poeta de les mans trencades, potser molts els coneixereu, el seu pseudònim era Joan Bautista Aixer, amb el pseudònim Xum, el seu nom real era Alfons Vilafranquesa. Aquest poeta era un militant anarquista i el varen detenir perquè va haver-hi una explosió, estaven manipulant uns explosius perquè volien fer un atemptat contra el general Martínez Anido. Se'l va condemnar a mort i va haver-hi tota una campanya en la qual Fages s'afegeix. Ell diu que com a home profundament liberal i com amb el sentiment de solidaritat amb aquest poeta, i ell s'afegeix en un article de suport en aquest poeta a Justícia Social, però és un article que queda molt censurat. Aquest és un període de gran vitalitat en el qual ell comença a fer les seves primeres obres, el llibre de poemes Les bruixes de Llers, per exemple, però aquí també veiem com comença a col·laborar en premsa. És un dels fundadors de la revista de poesia, l'any 25, dirigida per en Marià Manent, i a partir del 27 comença una col·laboració que sí que serà molt regular, és on ho veiem més continuïtat, potser, a El Dia, que és un periòdic de Terrassa, lligat a Acció Catalana, que hi va haver publicat alguns poemes, però que aquí publica 40 articles. Són 40 crítiques d'art, que va continuar també més tard al Diari del Migdia de Barcelona al febrer del 31, poques setmanes abans de les eleccions municipals, i que aquí sembla doncs, com si Fages s'acostés més als sectors més conservadors del catalanisme. Aquests articles que veiem, que són bàsicament crítiques artístiques, sí que el podem situar en un periodisme cultural, en català, i que mostra doncs, una activitat regular i sotmesa a l'actualitat de crítica d'art. Ell anava a visitar exposicions i després en feia les crítiques, i no és un crític d'art complet, sinó que tot el contrari, es mostra a vegades poc vehement fins i tot amb els artistes, i té un humor doncs, molt esmolat.
També forma part dels col·laboradors de la nova revista, és la revista mensual dirigida per Josep Maria Junoy, i aquí al costat de Pompeu Fabra, de Carla Riba, doncs escriu diversos articles. Ell mateix, hi ha un moment que explica que és en Josep Maria Junoy qui li confia tant la crítica artística de la nova revista com de la Veu de Catalunya. Són articles que hi va publicant setmanalment i sobretot doncs, són temes d'art. Més tard sabem que escriu a la publicitat, però en els sondejos que hem fet encara no hem localitzat articles, per tant serà molt important els epistolaris per veure en quin moment hem d'anar a cercar-los. I hi ha un moment, el novembre del 32, que a mi m'agrada especialment perquè ell publica un article Empordà Federal, una publicació republicana i federal de l'Empordà, en el qual ell es dirigeix als senyors candidats a les eleccions a Corts. I res, només us llegeixo dues línies que m'han semblat interessants, no?, perquè mostro d'alguna manera doncs, els matisos, i els deia, senyors candidats, cada elector us votarà segons la seva consciència política i ens seguiran dividint les qüestions humanes fonamentals i visades de matisos, però tots votarem com un sol home per la prosperitat de l'Empordà. Si a la primera època veiem, sobretot abans de la guerra, doncs, crítica artística, després de la guerra veiem un primer article tan bon punt, han arribat les tropes, l'exèrcit nacional a Barcelona, i és que ben bé l'endemà de l'entrada de Franco, ell escriu en un número especial d'un sol full, el Correo Catalán. Josep Tenint Iglesias, en les seves memòries, Vivir para contar, explica que un grup d'amigos, que a l'anochecer, acogidos por la grata hospitalidad de la Vanguardia, redactaron una hoja volandera. En aquest únic full que no està signat, creiem que Fages és l'autor de Rojo y Gualda a les Rambles, en el qual ell doncs saluda d'alguna manera la bandera i els soldats de Franco no? en un moment crucial no? de la història del país. Quatre dies després de la reaparició del Correo Catalán, veiem un nou article titulat Yers ha desaparecido, del 18 de febrer, i aquest és el primer article pròpiament de la postguerra. Són articles escrits en castellà, aquí ja abandona definitivament el català, però sí que veiem que en aquests articles, malgrat que acaben d'arribar a l'exèrcit, sí que veiem que introdueix algunes frases, alguns versos en català. En aquest article de Yers ha desaparecido, és una vocació del poble que ell coneixia, però en el darrer paràgraf ell hi posa una nota d'actualitat, no? I diu, Yers ha desaparecido, en su lugar un montón de ruina, señalará a las generaciones el paso implacable de la barbarie. Se me ha permitido en el momento de romper el silencio de mi cautiverio, derramar con mi primer saludo a Franco el Libertador. En aquest moment, ell també comença a col·laborar a la Vanguardia Espanyola, en aquell moment es rebateix el nom del diari de Godó, i és on publicarà més, tant al Correo Català com a la Vanguardia Espanyola. Aquests primers dies, però, de la nova situació política a Catalunya, veiem també que hi ha una adhesió al règim amb una publicació de Girona que es diu El Pirineo. Penseu que ell s'havia salvat a Castelló d'Empúries d'un assassinat durant la festa major de l'any 36, i gràcies a la intervenció de l'alcalde Josep Bordes de la Cuesta i del conseller Ventura Gasol, va poder venir a Barcelona i fugir d'alguna manera d'una mort que potser hauria estat. Al Pirineu hi trobem alguns articles també interessants d'aquest moment, com per exemple alguns amb títols ben indicatius, Gerona Vindicada, El Haz de la Victoria o El Viaje Sentimental. Aquest viaje sentimental podríem trobar fins i tot paral·lelismes amb el retorno sentimental d'un català a Girona que escriu Josep Pla al febrer del 39. En tot cas, durant aquest període després de la guerra sí que veiem que ell escriu de manera continuada però irregular, en alguns moments dispersa, en publicacions també com el Diari de Barcelona, el Teleexpress, a Los Sitios, a la Revista de Girona, a Telestel, al Noticiero Universal, al Diari de Mallorca, al Canigó. I el que veiem és que als anys 40 gairebé no escriu massa, però a partir dels 50 i els 60 sí que veiem molta més producció periodística. Com són aquests articles? De què parla? Com els podem agrupar temàticament?
Doncs, en primer lloc, sí que s'hi evidencia un allunyament del poeta dels cercles més orientatius de la Catalunya resistent, no? D'aquesta Catalunya que resisteix a la postguerra. Hi ha una tendència cap a temes històrics i de l'Empordà, temes similars que utilitzarà tant a la poesia com en el teatre. Ara recordo l'article Gègesis del Sabater d'Ordis, en el qual ell en un article ja explica el que després serà la balada del Sabater. També parla de personatges empordanesos, però amb un punt pintoresc, en els episodis tràgics de la història de Catalunya. Parla també de la crònica de vacances i la promoció del turisme a la Costa Brava, amb articles dedicats a Cadaqués, a Port de la Selva, a Port Lligat, a Selva de Mar, a Castelló d'Empúries. Parla d'un Dalí amb una certa familiaritat, dels seus difunts, persones diu que he conegut, potser estimat, i que passaran i que han passat per la meva vida, com els de Ruiz Amaro, que publica Garolera en el llibre Els meus difunts. Glosa algunes figures literàries a l'avantguàrdia espanyola, per exemple Santiago Rusiñol, Maragall, Sagarra, i també de l'actualitat com Narcís Jubany, bisbe de Girona, o Miquel Mateu Pla, l'alcalde honorari. El Teleexprés parla de l'infant Felip Borbó, del príncep Joan Carles, i més tard, a Los Sitios de Girona i a Telestel veiem que torna a utilitzar el català. Sigui dit, però, que el castellà l'utilitzava esplèndidament i que realment la qualitat dels textos és tan bona com en català. Tant a Los Sitios com al Telestel reprèn el català i, de fet, en aquests articles de la postguerra, com dèiem, encara que els escrivís en castellà, també incluïa notes en català. En el final de la seva vida veiem com la producció periodística va disminuint, però a Telestel, que és el primer setmanari que es publica en català a Catalunya i que és autoritzat l'any 66, ell denuncia, per exemple, la desaparició de paisatges. En el cas del barri gitano Garrigal, ho critica i ho mira amb molta nostàlgia, és una vocació amb nostàlgia, i en el cas, en canvi, potser molt recordareu l'edifici de la Cambra Agrària, en canvi, ho aprova que desapareixi aquest edifici per construir l'actual Museu de l'Empordà, no? Una cosa que contrasta moltes vegades amb els anys de joventut. També en aquest moment, des de La Vanguardia i des de Canigó, es mostra molt crític amb la tala de plàtans a les carreteres de la comarca, no? I explica què suposarà visualment per la ciutadania. Com que estem parlant de premsa, i en Jaume en parlava en el seu article, no? He volgut recollir el moment que ell mateix va veure que estava en un estat greu de salut i com això reflexava a la premsa. No? I ell explica les memòries que va llegir que el poeta Fages de Climent està en grave estado, no? I afegeix, diu, confesso que si no hagués vist mai la meva estampa als diaris, ni aquests haguessin parlat de mi, la impressió seria prou forta com per morir-me de l'espant. Però jo, poc o molt, he fet diaris i sé el que és l'afany sensacionalista. Sembla ser, però, que després va tenir l'estrany privilegi de llegir la seva necrològica al Correo Catalán. Esteve Busquets Moles l'acomiadava el 22 de setembre, tot i que ell morirà a l'octubre, i ell mateix, en el seu llit de l'hospital, va poder llegir com l'acomiadaven. Com a conclusions de la seva vessant periodística i a grans trets, per la brevetat que tenim, sí que podem dir irregularitat, inconstància del Fages articulista, que fa que no puguem parlar literalment d'una obra periodística com a tal. Una de les constants també és la repetició d'articles. Veiem articles publicats en una publicació local i després els veiem a La Vanguardia i estan realment reproduïts i al cap de mesos. Una mica la intemporalitat d'aquests articles. No? Els temes són recurrents, com hem comentat, amb referències constants a la mitologia, a la història, a la geografia, a la pròpia obra literària, a la llegenda de la cultura popular catalana, però sobretot tinguent com a referència l'Empordà. Per a referir-nos potser a la qualitat dels textos, podríem prendre la reflexió de Sagarra, no? Quan diu a propòsit de Climent, quan escriu en prosa no ho fa pas malament, ni en català ni en castellà.
Narcís Garolera remarcava que les pàgines de Fages revelen una clara consciència d'escriptor. Si bé ell mateix es refereix com a ell mateix com a periodista, no podem assegurar, però, que comparteixi aquesta mateixa consciència d'una manera tan nítida com la d'escriptor. Ara bé, sí que en aquests articles hi ha una voluntat de pervivència. No? La producció artística sí que es caracteritza per una regularitat, per una obra acabada i una unitat que no trobem amb la generalista. I hi ha també una voluntat integradora d'aquests nuclis comarcals de tenir-los en comptes dins de la producció global del país. Una reivindicació que, com dèiem, també ha fet Puig Pujades i que, com veurem en algunes antologies, probablement ja ho heu comentat aquest matí, no? És injustament oblidat. Havíem titulat aquesta breu intervenció sobre el Fages articulista La mirada eclèctica, perquè a mi em sembla que és una mica aquesta la mirada que dirigeix cap al periodisme, no només perquè escriu diversos gèneres, sinó també per la gran varietat de temes que hi aboca. De fet, ell mateix, en una crítica d'art, l'any 27, diu: «Puc vantar-me ja una mica de la qualitat màxima que en la meva vida constitueix un culte veritable i una aspiració, l'eclecticisme». Moltes gràcies. Bona tarda. Bé, jo no sóc un especialista en el Fages poeta ni en literatura, però m'ha interessat molt l'obra de Fages i l'he llegit amb molta atenció en relació al que és el títol de la meva aportació, que és la seva participació a la formació del mite de l'Empordà. Però abans de seguir, perdó, deixeu-me que agraeixi la invitació als organitzadors, sobretot a la persona de Maria Àngela Vilallonga, i que agraeixi també a Anna Teixidor aquest reguitzell de cites potser innecessàries, però ella ho sabrà, que m'ha fet durant el seu article. Per tant, jo he estudiat Fages des d'aquest punt de vista i en aquest sentit jo vaig publicar un llibre fa l'any 2010 que es titula L'Empordà dels escriptors, que tracta de resseguir precisament la formació literària del mite de l'Empordà, començant per Pelli Forgues, que aquest any també celebra, crec que el centenari de la seva mort, si no m'equivoco. Jo vaig ser begut divendres amb un acte amb aquest motiu. Bé, doncs de Pelli Forgues doncs seguim per Verdaguer, bé, abans per Ramon Muntaner, ja estirant el fil, no? Pla, Sagarra, Brunet, Eugeni d'Ors, Dalí, ell mateix, etc. Deixeu-me dir, en tot cas, abans de començar, i per tant jo he preparat una aportació amb aquesta mirada. Val? Deixeu-me dir que jo vaig conèixer Fages. Val? El vaig conèixer quan ell va morir, jo tenia 18 anys, però ja feia un parell o tres anys que feia de periodista local i per tant l'havia conegut en la vida. Figueres era molt petit i personatges en tenien pocs. No? Per altra banda, Fages era molt amic del meu pare, en Joan Guillemet, autor d'un llibre sobre bruixeria, com alguns recordaran, i que en Fages segur que parlava molt de les bruixes. Altrament, i no sé si el meu pare es va sentir inclinat a estudiar la bruixeria per aquest motiu, els Guillemet venim de Llers. Del meu avi en amunt, de fet, érem dels hostalers de Llers, per tant, a la carretera, lluny del clos del poble i d'aquestes ruïnes que van quedar l'any 39, que deia l'Anna Teixidor. Val? Aquest article d'Esteve Busquets Moles, que citava l'Anna, té que veure amb això que deia en Fages. A Fages no li devia estranyar, perquè ell més o menys havia fet diaris, com deies tu. Esteve Busquets Moles tenia una secció diària al Correu Català i anava fent els articles per avançat. I probablement, sabent que Fages estava malalt i que estava bastant malalt, doncs va fer l'article i el va deixar allà. I potser se'n va anar uns dies fora, el que sigui. El cas és que el redactor de torn que va dir: «Ves a buscar l'article en Busquets», van allà, va trobar aquest i el va posar. Per tant, són allò les entremaliadures de les impremtes i de les redaccions. Jo, en tot cas, el dia d'octubre de 1968, que és l'any que mor Carles Fages i Climent, jo vivia a Barcelona on estudiava filosofia i lletres i vaig escriure una crònica a la vida parroquial del ressò a Barcelona de la mort de Fages, que em sembla que lliga bastant amb el que estem fent avui aquí. Bé, i dit això, quan l'any 1924 Ventura Gassol saluda
la publicació de les Bruixes de Llers, proclamant que l'Empordà ja té un poeta, això diu Cassol, el seu autor acaba de fer 22 anys. De la mà de Salvador Dalí, que ja ha adquirit una certa celebritat i n'il·lustra amb els seus dibuixos la portada i cada poema, Carles Fages de Climent i Climent de Contreras és l'hereu d'un patrimoni rural a la Baixa que gravita sobre la Casa Pairal, la Casa Climent, a la que avui ja s'ha fet menció diverses vegades, a l'ombra de la parròquia basílica de Castelló, la catedral que mai no tingué bisbe. Gassol, autor d'un poemari nacionalista coetani titulat i ben conegut Les tombes flamejants, proposa tot un desafiament al jove Fages. Ser el gran poeta de l'Empordà, com mossèn Cinto Verdaguer ho ha estat del Pirineu 28 anys abans amb el seu magne poema Canigó. Poeta de l'Empordà, puntualitza Gassol, terra sagrada, entre cometes. De manera semblant a com Joan Maragall, 18 anys abans, n'havia dit capçal de la pàtria, mirall de Catalunya. Amb aquesta invitació i patronatge amicals, Gassol proposa al jove Fages el repte de donar una nova empenta al mite de l'Empordà, alimentat de mig segle ençà per l'historiador Josep Pellí Forgues i per escriptors com Carles Bosch de la Trinxeria, Josep Pous i Pagès, Víctor Català, Pere Coromines, Eugeni d'Ors. Però la lectura d'aquest primer poemari descobreix un poeta jove que es recrea en un tradicionalisme llegendari i historicista, que veu de les referències verdagarianes de Canigó i dedica el llibre al més distingit dels comtes d'Empúries, l'infant Pere d'Aragó i d'Anjou, comte també de la Ribagorça i de les muntanyes de Prades, baró d'Entença i senyor de Gandia en el segle XIV. Infant que, i comte d'Empúries, que canvià l'escut i les armes, es diu ell mateix, per l'hàbit de monjo franciscà. Invocacions aquestes, que queden una mica lluny de l'Empordà de Maragall, que és unió en llibertat, com la sardana, la dansa federal que junta els homes lliures i els pobles lliures, la dansa catalana. Idees que Xenius, el gran orientador de Fages, segons s'ha dit, havia reprès 2 anys abans als Jocs Florals de Castelló d'Empúries, dels que Fages fou secretari. Heus aquí el jove poeta, en tot cas, lligat al noucentisme de la revista de poesia de Marià Manent, guanyador de premis dels Jocs Florals, autor de poemaris delicats, però també membre fundador i ocasional de la Unió Socialista de Catalunya i del Seminari de Justícia Social, hereu d'un patrimoni de cadena a l'Empordà, casat amb una pobilla molt rica del Penedès, resident a Barcelona i Sant Sadurní d'Anoia, entre cometes, lluny del paradís d'aigües dolces i estanyols argentats, tanco cometes, dels aiguamolls que enyora i visita regularment. Quan torna a escriure sobre l'Empordà, amb la tragèdia en vers al Bruel, l'any 1928, Fages de Climent torna a inspirar-se en Verdaguer i reprèn la llegenda dels bramuls dels bous d'un pagès avariciós que es va esfonsar als estanys de Castelló amb un carro de blat fet malbé, versió literària d'una llegenda més antiga dels bramuls d'un animal mitològic que la gent creia sentir algunes nits. I quan torna amb la biografia, quan torna a parlar de l'Empordà com a objecte literari amb la biografia familiar Climent, l'any 1233, es referma en una mirada tradicional i historicista i ell mateix se'n fa personatge. És descendent, com s'ha dit, per doble via dels Fages i dels Climents, de batlles i monjos medievals de Sant Pere de Roda, de grans propietaris rurals, d'advocats de Figueres i de polítics liberals progressistes, els ja citats rebesavi Enric Climent de Climent Casadevall i l'avi Enric de Climent Vidal, defensors i amics dels grans republicans Terrades i Sunyer Capdevila, a Capdevall, cacics, els Climent, figura social i política exercida des de la vila gòtica de Castelló, que Fages de Climent en el llibre elogia sense reserves. El context és el dels anys del tombant del primer terç del segle XX, quan Josep Pla comença a revisar l'idealisme de Maragall, però elogia el paisatge, la història i l'esperit de la comarca, que ara gira entorn de Figueres i no pas de Castelló. Figueres, diu Pla, l'únic poble de l'Empordà que té elements per ser una ciutat, que contraposa a Girona, com també fa Josep Maria de Sagarra, per qui la Rambla de Figueres és una gran cullerada de felicitat.
són els anys que Manuel Brunet, antic seminarista de Vic i periodista de moda, el més ben pagat en aquell moment a Barcelona, casat amb una castellonina, es troba tan ben acollit, entre cometes, en un país molt extens i ben ajagut, emmurallat de muntanyes i ben acabat com una república. La recreació juganera que fa Brunet del meravellós desembarcament dels grecs d'Empúries alimenta l'enyorança del classicisme grecorromà que sempre serà present a l'obra de Carles Fages de Climent. Quan la república de debò cau sota el cop de l'aixecament militar ajudat per nazis i feixistes i un desordre revolucionari s'ensenyoreix del país, el propietari Carles Fages de Climent les passa magres. En el retorn sentimental posterior a les ruïnes de Llers, que ha comentat fa un moment l'Anna Teixidor, saluda simbòlicament Franco i vessa, diu, un vaso de vinho añejo sobre sus piedras humeantes. Pels carrers malmesos de Figueres aboca, entre cometes, la meca històrica del más pintoresco e inefable de los republicanismos federales sinalagmáticos commutativos. I davant les ruïnes d'Empúries repeteix l'antiga salutació romana amb el braç alçat, adoptada en aquell moment pel franquisme. Poca gent devia llegir aquests textos en els diaris de la més freda postguerra, recuperats en el llibre dels seus articles. Mai no se li retraurà tampoc els elogis de Franco dels textos esparsos mai publicats i que s'han reunit en forma de memòries. Quan Fages, en la postguerra, reprèn la temàtica empordanesa, 15 anys més tard, amb la balada del Sabater d'Ordis, que va guanyar el Premi Ciutat de Barcelona, el pròleg d'Eugeni d'Ors, que ha passat de ser el pontífex del noucentisme al pontífex cultural del franquisme, aquest pròleg li porta un mal averany, malgrat també la companyia renovada dels dibuixos i un epíleg de l'ara cèlebre Salvador Dalí, fidel a la seva amistat. Aquest mal averany d'Ors, d'Eugeni d'Ors, entre cometes, diu, però no sabem si es congriarà encara durant algun temps sobre Fages de Climent la dissort, la incomprensió i la injustícia. Estem a l'any 1954 i això és el pròleg d'Eugeni d'Ors a la balada del Sabater de Dordis. En el personatge pintoresc i desconsolat del Sabater de Dordis, que va per pobles i masos vivint de la voluntat i dirigint els vents amb una canya, em costa deixar-hi de veure, i Pla m'ho confirma, un autorretrat estrafet del poeta. Menys tingut dels joves, absent en les noves antologies, arruïnat del patrimoni i desconsiderat en l'herència del sogre, refugiat en la fredor del casal de Castelló, patriarca literari adoptat per supervivents i rebrots locals del desert cultural de la postguerra. Beat d'aquell país que té un profeta, diu ell del Sabater i potser pensa en si mateix, i els pocs triats que l'han sabut triar, ell amb la canya signarà el destí, ell serà el nostre savi consueta. A Castelló i a Figueres, Carles Fages de Climent rep homenatges i malda sense èxit per trobar negoci en les noves oportunitats que ofereix el turisme. Les bruixes i el sabater són celebrats i l'enginy dels epigrames que reparteixen totes les ocasions sobre tots els temes i sobre moltes persones, enviats com a sagetes, li proporcionen una popularitat que pocs poetes han gaudit entre conciutadans i comarcans, amb els qui comparteix taules de cafè, passeig per la Rambla, vetllades nocturnes, els qui nodreix d'un anecdotari farcit de cites apòcrifes. El poeta gran, elegant i atrotinat, fa una parella entranyable amb el pintor universal dels bigotis refilats que cada any, com les Orenetes, torna de Nova York i omple diaris, revistes, els nodos i la televisió. Però ara serà Fages qui podrà apadrinar literàriament el gran homenatge que Figueres dedica a Salvador Dalí. L'estiu de 1961, amb una auca titulada El triomf i el rodolí de la Gala i en Dalí, que el mateix Dalí il·lustra. Fages no deixa d'incloure sí en aquesta auca, transmutat en lo gaiter de la Muga, abocador d'aquell gaiter de Llobregat que fou més de 100 anys abans Joaquim Rubió i Ors en l'estrena de la moderna poesia en català. Potser és transmutar també en sabater. Tampoc no hi oblida d'Ors. Al carrer de Monturiol, el geni no hi és mai sol. Amb delineants exordis, i afua el vent el boig d'Ordis. L'un del submarí fa invent, Dalí del subconscient. Déu lo feu,
el cognom i la frase, Déu lo feu, neix al carrer de l'inventor i l'ogueiter, ell mateix. El carrer d'on nomenada Úrsula, la ben plantada, la seva alternativa a la Teresa d'Eugeni d'Ors. Guardiola el batlle amb ràpida veu i fa posar una làpida. Fages de Climent és el poeta de l'Empordà, conegut, citat i recitat. Quina facilitat de rima li proporciona una gran popularitat. Aquí rodeja una petita cort de poetesses que distingeix amb el nom de cariàtides, de qui són amics i companys de discreta bohèmia alguns joves pintors d'avantguarda. Autor d'una obra esparsa de sonets, auques, epigrames, himnes i un magne poema tantes vegades anunciat i mai acabat llavors el somni de Cap de Creus. Josep Pla li dedicarà un llarg retrat pòstum de 200 pàgines. Atenció, 200, són més de 200 pàgines de Pla dedicats a Fages, molt més que qualsevol homenot dels que dedica els principals homes de la cultura. Fages el tracta amb una certa duresa, però com em deia un planià, en Lluís Bonato, em deia un dia, home, que Pla li dediqués 200 pàgines el situa molt bé, en la perspectiva que dona aquest gran cronista de la Catalunya contemporània. Com deia, Pla li dedicarà un llarg retrat pòstum de més de 200 pàgines en el volum d'Escrits empordanesos, de l'obra completa. Pla apareix fascinat pel personatge, més que per l'obra literària. L'últim cagalló del feudalisme empordanès. Arcaic, reaccionari, impetuós, petulant, dandi pobre, poeta eròtic, escèptic, esperit lliure. Entre altres epítets que li dedicà, però sobretot, diu Pla, un escriptor del país absolutament empordanès, un localista de vegades vulgar, de vegades molt intel·ligent. Pla, insisteixo, estava fascinat sobretot per la gran facilitat versificadora i la punyent i enginyosa prodigalitat epigramàtica, més que per l'obra literària que Pla veu com autobiografia. L'Empordà de Carles Fages de Climent és el costumisme pintoresc dels acalarres místics de les Bruixes de Llers i de la pobresa esventada del Sabater d'Ordis, però també la celebració del fenomen turístic en el que funda esperances personals mai no satisfetes. El fa molt popular la conferència titulada Vilasacra, capital del món, el 1956 a Figueres, aviat convertida en llibre. És una mena de somni futurista d'una expansió desmesurada que ens proporciona el creixement turístic. És una fantasia historicista en la que el comtat d'Empúries es converteix en una monarquia federal hereditària de la Casa Reial d'Aragó, que encara hauria durat si no fos pel resultat advers pel rei Pere I d'Aragó davant del rei de França en la batalla de Miret de 1213. I tots, diu ell, entre cometes, i tots els reialmes peninsulars, seguint l'exemple dels comtes catalans, s'haurien donat les mans sense guerres de cap mena en una llei de sardana federal. Fages no ho diu, perquè ell és un poeta i no és un historiador, però aquesta hipòtesi historicista ja l'havia plantejat Josep Pellifortes en els darrers paràgrafs de la seva Història de l'Empordà, publicada el 1883, llibre que segur que Fages havia llegit i rellegit. El consol de la realitat, deia Fages, és haver guanyat gairebé sense adonar-nos-en la gran batalla del turisme. Fou un gran defensor de la construcció d'Empúria Brava. Els terrenys dels antics estanys on bramava el bruel mitològic es construeixen en aquells anys els grans vials que ell havia imaginat per la veïna capital del món. El monument dedicat a l'avinguda principal deixa constància del reconeixement dels promotors. Vaig acabant. Poeta de l'Empordà, de qui tanta gent, sense haver-lo llegit, coneix les Bruixes de Llers, el Sabater d'Ordis, la Vila Sacra, capital del món, i sap començar a dir l'oració del Crist de la Tramuntana, que Dalí va pintar en homenatge a pòstum. Menys conegut és l'himne nou a l'Empordà, de 1966. Vull cridar l'atenció sobre aquest text, perquè al final de la seva obra, Fages acaba fent una síntesi molt condensada i potent de les idees
històriques, populars i literàries que Pellí Forgues, Verdaguer, Joan Maragall, Pere Coromines, Eugeni d'Ors, Josep Pla, Manuel Brunet aporten a la formulació del mite de l'Empordà. I inclou fins i tot una subtil invocació de totes les terres de llengua catalana. I us proposo, per acabar, llegir de manera lenta i delectada. Si tots els catalans ens estrenyem la mà per encerclar la mort d'aquesta gaia terra, on les verges estàtiques tenen perfil de gerra i la lluna i el sol són de menta i safrà, Orfeu, el xantre grec, com canta en català? Calipso ha pres la dansa que enceta el peu esquerre. El dit de la tenora signa el cor que no serra, que és l'hora morosida de creure i esperar. Que el muntanyenc davalli el ritme del vall pla, que l'insular enfili l'arjau que el puny s'aferra i els fidels separats traspassin l'alta serra vessant gerres de neu del Canigó germà. Dansem braços en creu de l'ind del més enllà, enderroquem el plint de Mart, déu de la guerra, i amb fulles d'olivera colguem-ne la desferra i a ells l'esfinx somrigui i el vent es torni clar si tots els catalans ens estrenyem la mà. Poeta de l'Empordà, terra sagrada. Ho fou? Carles Fages de Climent no fou ben bé el que el nacionalista Ventura i Gassol li demanés mig segle abans, però de llavors ençà no n'hi ha hagut cap altre de poeta tan potent i popular i d'una veu tan inconfusible. Moltes gràcies. No sé si m'ho sembla a mi o fins a les 17:30 tenim temps per fer, oi que sí, una mica de debat, si és que a algú li interessa. Gràcies per aquestes tres intervencions que són ben suggeridores, totes tres. No sé si hi ha algú a la sala que tingui... Sí? Saber si apareixerien uns personatges en aquesta epistolària, com eren en Delofeu i en Pujols, i veig que sí que apareixen, però el que em sembla que no apareix és en Pla. Si la relació Pla-Fages de Climent, com explicava en Jaume Guillamet, diria que 200 pàgines que comencen amb força crueltat, perquè li fa una girada, potser a causa de l'epigrama que li dedica, però després no hi ha reconciliació, no va haver-hi cap relació entre Fages i Pla, ni epistolar, ni d'amistat. No, és veritat, jo m'he oblidat de marcar les absències importants en l'epistolari, en la correspondència rebuda. No hi ha cartes de Dalí, de Salvador, cap carta de Dalí, tot i que van mantenir una relació d'amistat al llarg des de joves que van reprendre cap al final dels anys 50-60. No hi ha cap carta de Josep Pla, no hi ha cartes de Carner, no hi ha cartes de Sagarra, però de Josep Pla doncs, no hi ha cap referència. Ni una referència, cap presència en l'epistolari. A diferència de la relació de Fages Dalí, que van ser amics, com he comentat, i que van col·laborar junts en tres, Dalí il·lustra tres obres de Fages de Climent, doncs amb la relació amb Pla crec que era molt més distant, evidentment. Crec que van mantenir una relació de respecte mutu, potser per no trepitjar-se l'un a l'altre, no? Perquè eren dos escriptors importants de l'Empordà, Pla potser era més reconegut, i jo crec que anava, desconec, no tinc els detalls, no tinc informació, no, tampoc he estudiat aquest tema, però crec que Fages i Pla van intentar doncs, mantenir una certa distància per això. Potser al final es va transformar una mica en admiració, van salvar potser aquestes diferències personals i jo crec que el que no volien era que l'obra d'un trepitgés l'obra de l'altre. No sé si els meus companys, en Jaume, potser té alguna informació més. Jo crec que en Pla i en Fages tenien ocasions de trobar-se. A part d'aquestes 200 i escaig pàgines escrites 15 anys després de la mort, i per tant, suposo, que també
en Vergés li devia demanar teca per omplir un altre volum de l'obra completa, no? I el pla que escriu sobre el Fages és un pla una mica vell que desvarieix una mica i es repeteix molt. Però, insisteixo, 200 i pico de pàgines en pla, és un gran... En Pla podia creure que era important o no, però li va dedicar 200 i pico de pàgines. Hi ha una altra nota més cruel encara, que aquí surt citada de passada, que és, hi ha un volum que és Cartes a Sílvia o Notes per Sílvia. Notes per Sílvia. Allà hi ha una... allò és com un dietari. Allò Pla explica que es troba a Fages de matinada a Girona en un bar buit. I aquella conversa és d'una duresa extraordinària. Això amb les cartes, aquí el que serà interessant en el moment que es publica és veure aquest tipus de, quina mena de cartes eren. Val? Perquè en alguns casos, com tu mateix has apuntat, són cartes d'agraïment. En Pla es podia trobar en Fages a Can Canet, per exemple. Clar, pels que no coneguin, Ramon Canet era el llibreter de Figueres i allà hi parava en Pla, en Brunet, en Fages, tutti quanti. O Eugeni d'Or, fins i tot, abans de morir. Era la tertúlia. La tertúlia no en el sentit que s'ha donat recentment a les tertúlies. Era allò que no es trobava la gent. Per tant, jo no sé si és rellevant que no hi hagi correspondència en Pla. No ho sé, si, saps què vull dir? Això va ser abans. Sí, però no coincideix amb el temps, això. No hi ha relació d'això. No, Pla torna de Sant Sebastià al final de la guerra amb Manuel Aznar amb l'encàrrec de posar en marxa l'avantguàrdia. Llavors arriben i Manuel Aznar, quan ha tret el primer número, se'n va perquè ha de fer més mèrits i deixa en Pla de subdirector portant el diari. I en Pla es fa la il·lusió, en Pla es fa dues il·lusions, passa que ara tampoc hem de parlar d'en Pla sinó d'en Fages, però no, però molt bé, es fa dues il·lusions. Una, que el franquisme serà una altra cosa i que per tant ell podrà ser director de l'avantguàrdia. Va? Llavors hi ha un dia que nomena la Galinsoga i en Pla, el dia abans que arribi en Galinsoga, publica la notícia d'una manera molt discreta i se'n va. Val? I el d'en Fages amb la Guàrdia és molt posterior. En aquells moments en Fages estava tornant a Castelló, tornant a Figueres, això són aquests articles del viatge sentimental. Ara, com ha dit l'Anna, és molt interessant el paral·lelisme de viatge sentimental i retorno sentimental d'un catalán a Girona. No? Són bastant semblants, hi ha un gran paral·lelisme entre els dos, sí. Però no sé si és important. Enric Pujol. Sí, sobre això que dèiem, encara és bastant misteriós, de la relació. Sembla que és més en Pla que marca distàncies. Ja em sembla que és en les memòries, no n'estic segur, que hi ha un moment en el qual en Fages li demana en Pla que li escrigui un homenot. No sé si ho teniu al cap, això. I llavors, clar, això queda així penjat. Però en tot cas, aquest text que dius que és tan interessant, de les 200 pàgines, encara que és molt interessant, vull dir, malgrat que el deixi malament i que hi hagi irregularitats en el text, és un text molt interessant. Però sembla que això ho va fer a instàncies de la Vaireda, de la Montserrat Vaireda, que va anar insistint en Pla, que també li tenia doncs, un respecte i això va fer. Ara, és evident això que tu dius de trobades segur que n'hi ha moltíssimes, però constantment, fins al punt aquest que té la gosadia, per dir-ho d'alguna manera, en Fages de demanar-li, escolta, per què no fas un homenatge? No, es trobaven al tren. Cap dels dos tenia cotxe. I quan anava a Barcelona es trobaven al tren. Hi va haver una època que en Fages anava a primera i en Pla anava a tercera. I després hi va haver una altra època que tots dos anaven a tercera. En quant a la correspondència, jo puc dir que a casa tinc una carta d'en Dalí amb el meu avi, en el qual, que el que passa que no està dintre l'arxiu, està marcada amb un quadre. Clar, que està és aquell document signat, en el qual comença així, estimat amic, sí. En el qual li diu que li cedeix tots els drets de l'auca de... Sí. I la meva tia vol dir també una cosa en quant en Pla. No, que jo havia anat amb el meu pare a veure en Pla. Havíem anat diverses vegades, com el mateix que havíem anat a veure la Víctor Català, que sempre ens rebia al llit. Que a mi em va xocar i li deia, papà, però com és possible? Que està malalt. No, ell rep al llit. Jo llavors tenia 9 anys.
jo, molt gran, però bueno, ella rebia sempre el llit i a mi, esclar, jo me'n recordo que li vaig dir, papà, sempre té grip. Esclar, va dir, no, no, és que ella sempre rep el llit. I en quant a pla, jo havia anat amb el meu pare diverses vegades a Palafrugell a veure-ho. O sigui que eren i no eren. O sigui, s'admiraven i... En pla era difícil, eh? Sí. En pla era difícil. Sí, era difícil, eh? Però jo ja et dic que havia anat a Palafrugell. En el documental d'Arcadi Lozano, que Balada empordanesa sobre Fages de Calment, hi ha fragments de l'entrevista a Pere Ignasi Fages, i també en Pere Ignasi comenta això, que ell recorda doncs, haver anat amb el seu pare, Carles Fages de Calment, al Mas Llofriu, a parlar, a visitar doncs, a Josep Pla. O sigui que hi havia contacte entre ells dos. Sí. Que abans us heu referit en aquest, que potser Pla estava ressentit per l'epigrama que li havia dedicat el Fages. Sí, sí, us referiu a aquest que diu és tan bonic l'Empordà, tan... Jo sempre l'he vist com a elogiós, aquest epigrama. Sí, bueno, com un doble sentit, ara que ho he dit, perquè diu és tan obert l'Empordà, ample, esbatanat i llis, que l'home que escriu més Pla ha pres el nom del país. Clar, aquest d'escriure Pla, suposo que en ben més d'una lectura. Pot admetre diferents lectures, sí, això d'escriure Pla. Com elogiós. No? Ara que heu dit això... Jo em pensava que ho escriu com a lògic. Sí, però esclar, escriure Pla també es pot entendre com a... La meva pobra d'escriure, no sé. Esbatanat, aquí. Jordi, el micro li passeu, sisplau. Sí. No, a veure, almenys des de la meva opinió, és un elogi clarament, perquè escriure planer aparentment sense una elaboració prèvia i amb tanta claredat és el parlar pla, parlar planer. Jo crec que en aquest sentit que és totalment un elogi, Sí, sí, sí. Jordi, una cosa és la intenció del que ho diu, una altra cosa és la interpretació que fa el... Sempre hi ha aquest marge. No, i aprofito una cosa, jo em penso sobre el tema del mite. Hi ha dos personatges que van apareixent més en els últims llibres que es van editant, fins i tot en el darrer poemari aquest. L'admiració que tenia Fages per Anicet de Pagès. Anicet de Pagès, en certa manera, col·labora una mica en aquesta imatge entremuntanada però mítica de l'Empordà. És una mica l'hereu escampa, que en certa manera també reivindica, pensem que abans que l'Ambrosi Carrion, el primer que reivindica, que no, evidentment no afecta l'Empordà, però té aquest caire mític, el primer de la Renaixença que reivindica el comte és l'ànima en pena de Anicet de Pagès. I també aquesta imatge d'hereu escampa, d'una mica il·luminat, d'una mica, no sé, diguem-ne una persona entremuntanada, l'Anicet de Pagès col·labora també una mica en aquest. I després, més que l'Anicet de Pagès, també pel qual Fages tenia una autèntica devoció, potser perquè havia sentit a dir que havia visitat el casal Climent, pel tema també d'allà on havia dormit, l'habitació on havia dormit el general Prim i tot això, no? Però després també hi ha un factor molt important que penso jo que col·labora en aquest mite. És a part de, com tu has esmentat molt bé, el Pere Coromines, que tu t'havies esmentat, Jaume, dels Jocs Florals de l'Empordà. Jocs Florals de l'Empordà atreuen tota una sèrie d'escriptors barcelonins filoempordanesos. I aquests constitueixen, dintre de Barcelona, l'Ateneu Empordanès de Barcelona. Amb tot el tema de les edicions que varen anar fent, que va ser com una plataforma editora.
Llavors penso que aquesta mena de filoempordanisme barceloní, i que col·labora, diguem-ne, a reforçar el mite, té un puntal en aquest grup de gent. Des de Pere Coromines a la publicitat fins a qualsevol dels altres que es van anar establint com a l'opi empordanès a Barcelona. Gràcies, Jordi. Ah, sí, tant. Jordi, el lobby empordanès aquest que tu dius i que és veritat, jo diria que comença amb Pella, amb Pellifolgues, perquè la publicació de la història de l'Empordà de Pellifolgues es fa a Barcelona, es fa pels fascicles i és un gran esdeveniment cultural a l'època. I es considera, estem a l'any 83 surt el volum i els fascicles surten abans. I a la premsa de l'època ho consideren una gran aportació al catalanisme, que era alguna cosa que estava creixent. I Pella, que era de Begur però vivia a Barcelona, jo crec que és el primer a sembrar aquesta llavor que després tots aquests altres, i sobretot Maragall. Qui porta Maragall a Figueres és a Puigpujada, si no m'equivoco. Un Puigpujada que tenia 20 anys o 21 anys, no? A la festa de la Vellesa, sí. I, no, i després els jocs de Castelló són molt importants. Sí, els dos moments, sí. Bé, hem fet una tertúlia a l'antiga, ara. Jo volia dir que, pel que fa a l'epistolari, hi ha una tasca molt gran a fer encara, que és veure si els corresponsals de Fages tenen cartes de Fages. Això, evidentment, els corresponsals no hi són, però els fons documentals estan dipositats en arxius, i aquesta és una tasca que li tocarà fer a en Jordi Canet, llarga, lenta i complicada. A l'Institut d'Estudis Catalans hem publicat l'any passat les cartes de guerra i d'exili de Mercè Rodoreda, que són les cartes de Mercè Rodoreda, les que ella va escriure. Aquest epistolari no és l'epistolari de Carles Fages de Climent, sinó l'epistolari que va rebre Carles Fages de Climent. El que estaria molt bé seria veure si hi ha els textos de Fages que ens acaben de rodonir aquesta biografia epistolar, que és el que aportarà aquest epistolari, una biografia epistolar. Bé, però que és interessantíssim i que hi ha moltíssima feina a fer, com encara hi ha feina a fer gràcies a la digitalització, oi?, de recollida de més articles, com deia Anna Teixidor. I volia fer dues intervencions molt breus més. Una referida a aquesta carta de l'Estelric en la qual s'encarregava a Bassols i a Fages la traducció del primer i segon llibre de la història de Titus Livi, que no va arribar a fer cap dels dos, ni Bassols ni Fages de Climent, i que vam haver d'arribar a un estudiant de la Universitat de Girona, en Toni Cobos, que tenim en aquesta sala i que ha intervingut aquest matí, perquè s'edités la traducció a la Bernat Metge del llibre primer de la història de Titus Livi. És a dir, que en van passar d'anys, perquè aquesta carta de quin any és? 26-27 és. 26-27, i la traducció de Toni Cobos, és a dir, no trobava traductor Titus Livi, és així de clar, no trobava traductor, però és que és massa llarg, és com Plini el Vell, que tampoc no troba traductor. Doncs bé, Titus Livi, el llibre primer, havia de ser fet per un figuerenc, perquè Toni Cobos també és figuerenc. O sigui que tot s'ha quedat a casa. És curiós per això, com les coses. Roda el món i torna al born. I després volia dir també sí que és cert que l'alcalde Bordes va salvar Fages d'una mort molt segura, però que van ser dos membres de l'Institut d'Estudis Catalans que van intervenir en aquest fet. I jo tinc el document que em va passar la malaguanyada Eva Serra, un parell d'anys abans de morir, i que volia portar avui, però al final l'he tret de la carpeta. És un document del seu pare, mecanoscrit, de Serra Ràfols, era membre de l'Institut, que explica com ell i Bosch i en Pere eren a l'Empordà, eren a Castelló d'Empúries i van veure a Fages, allà
dintre d'una presó, van dir qui és aquest home que hi ha aquí, era Fages de Climent, i van intercedir per emportar-se'l ells mateixos cap a Figueres i a Barcelona. És a dir, que l'Institut d'Estudis Catalans va participar en aquest salvament. Va salvar Fages, sí. Sí, sí. Bé, això és interessant. I que Eva Serra em va cedir aquest document, però que no l'hem arribat a publicar mai. Sempre parlo d'ell, però no l'hem arribat a publicar mai. Res més, penso que ha sigut una tarda molt productiva i que ho hem passat molt bé escoltant aquestes intervencions. Hem vist que com hi ha tantíssima feina a fer encara amb l'obra de Fages, i en Jaume Guillemet ens ha preparat amb aquell text final per la intervenció que vindrà tot seguit després d'una pausa sense cafè. No us feu il·lusions, ara no tenim cafè, que serà la d'en Nil Ventós sobre el somni del cap de Creus, que és tot mitologia, mitologia pura, i alguna cosa més que ell ens explicarà. És a dir que tenim... Mana? Ui, tant. Sí. Sobre el tema de la ideologia, perdó, de Fages, que té aquests alts i baixos, però a mi em va sorprendre molt aquest poema recollit a Veus de Vellut, dedicat a Jaume Compte. És com un panegíric, i que fa pensar a l'hora també d'intentar equilibrar els nostres judicis sobre la ideologia de Fages. Em permeteu, és breu, eh? 59. Sereu Jaume Compte, que va ser de Bandera Negra i del Partit Català Proletari. Bé, va morir en la revolta del 6 d'octubre. Jaume Compte. Eres humil i fort com un heroi antic, fent de soldat caigueres, espill de capitans, recte que fou ta vida, toxia el plom oblic. Ni l'or ni el llot no varen tacar-te mai les mans. L'amic et plora, et tingui respecte l'enemic. Yes. Enric. Sí. No, sobre això de la ideologia, és que, és clar, totes les ideologies la gent no és estàtica i la cosa evoluciona. Realment, això que havia apuntat ell abans, de dir hi ha un moment inicial que hi ha molta gent que li donarà suport al franquisme, al Franco, pensant-se que serà una altra cosa i que no anirà a un genocidi cultural, identitari, com és el que intentaran, no? I realment penso que en aquest cas en Fages fa part del que Manuel Brunet dirà els vencedors vençuts. Vull dir, aquesta seria, i en Pla estarien aquí, i altra gent que eren amics d'ell estan aquí. I a més, ell evolucionarà des d'aquest article que dèiem d'apologia de Franco, del principi del 39, no? a un epigrama que hi ha, el cito de memòria, diu, contra Franco. Diu, el retrat del gran manaire el pengen a la paret. Les mosques no s'hi pensen gaire, s'hi van a cagar de dret. Per tant, aquí realment ja hi ha un antifranquisme, que parlem d'una persona que es mor l'any 68, que per tant hi havia molts antifranquistes, que els adonarem com antifranquistes, que són molt posteriors. I per tant, vull dir, realment, en aquest cas, és el cas d'una evolució política que seguiran, diguem-ne, bastants intel·lectuals. Sobre en Jaume Compte, en les memòries hi ha totes unes pàgines dedicades a l'apologia de Jaume Compte. I també en aquesta intervenció del matí havia parlat d'aquest element que ell es considerarà catalanista, que deia allò del seu pare, i no només catalanista, sinó independentista i tot. I si opten per la llibertat plena, no sé com s'ho fa anar, doncs això, vull dir que realment, és clar, hi haurà una guerra civil, llavors la guerra civil vol dir això, una separació, i a més és una guerra civil inscrita en una guerra civil europea que serà la Segona Guerra Mundial, vull dir, realment, i per tant els posicionaments aniran en aquest sentit variant, no només era això, només. Gràcies. Aclariment, una última intervenció.
Bé, bona nit i gràcies. Perdoneu, jo volia venir tot el simposi i no m'ha estat possible fins ara. Déu proposi, l'home proposi, Déu disposa. Una pregunta, simplement. Jo, per un espai petit que tinc a Catalunya Ràdio sobre poesia, a la nit dels ignorants, vaig recitar un poema de Fages que a mi em colpeix moltíssim. I vaig veure que molt poca gent el coneixia. Fins i tot els mateixos familiars de la persona a la qual va dedicar el poema, que és el poeta Joan Baptista Soler Vicens. Quan Soler Vicens estava molt malalt en el clínic, era als vols de Nadal, Fages el va anar a visitar. Curiosament, jo al cap d'uns anys vaig anar a deixar de visitar Fages també, quan feia bastant poc temps abans que morís. Però ell aleshores va fer un poema preciós, al final del qual remet una mica al cant espiritual de Maragall. I el poema, per si no el coneixeu, diu així, perquè vaig trobar que no era gaire conegut, i voldria saber les causes d'això, no? Diu, quan el pessebre era guarnit, Jesús visita l'hospital. S'atura al peu de cada llit a preguntar, què fa el malalt? L'ha conegut la monja, ha dit, Senyor, el poeta té molt mal. Jesús, amb l'ungle lleu d'un dit, li posa al front una senyal. Per la senyal d'aquesta creu, no et caldrà l'àngel per correu. Vers i dibuix, jo et faig el crisma. Vos heu vingut, i amb vos me'n vaig, aprofitant el mateix raig. Sí, amb la mort, un nou baptisme. La meva pregunta és, com és que no és tan conegut aquest poema com molts altres, no? Jo crec que Fages, això, els epigrames i totes aquestes coses que tant ens ha fet riure, potser li ha umbrejat una mica aquesta part lírica tan bonica que té. I la meva pregunta, en el que vol contestar-me, aquesta mena de retorn a Maragall en el final del cant espiritual, aquesta mena de referència, és voluntària, és inconscient? Això, m'agradaria saber les dues coses aquestes. I moltes gràcies, eh? Bé, jo volia dir dues coses abans de donar-li la paraula a Jordi Pla, que és l'especialista. Però primer volia expressar la meva admiració, Josep Miquel Servià, la meva admiració perquè has recitat aquest poema de memòria. I l'has recitat, vaja, tan ben recitat. O sigui que no només tens decibelis a la veu, sinó que tens decibelis a la memòria. I et felicito per això. I la segona cosa és una frase que he dit a l'inici de tot de la meva intervenció aquest matí. Maria Àngels Anglada deia que Fages feia allò que en diem l'art al·lusiva. És a dir, per què hi és Maragall allà? Doncs perquè ell volia homenatjar Maragall. I apareix aquesta imitatio que feien els autors llatins respecte dels grecs, en fi, tot allò que expliquem tantes vegades. Per tant, és volguda. És volguda. És volguda. Sí, però és que és això, és que ha de ser així. Ell admirava Maragall i volia reconèixer aquesta admiració que tenia recreant Maragall en aquest darrer vers. Jo crec que és això. I l'altra pregunta, sí que no te la puc respondre, i passo la paraula a Jordi Pla, si és que vols respondre per què aquest poema és tan poc conegut. Jo no el coneixia. Així és. No el coneixia. Jo et volia demanar, però ja ho farem. D'on l'has tret? D'on l'has tret? Fent constar, lògicament, que tu ens l'has facilitat, sí que et pregaria que me'l fessis a mans. Ja ens posarem. Sí. Jo només voldria fer un apunt, i ara, és clar, la meva condició també de capellà no voldria que distorsionés aquesta valoració. Vull dir, intento ser objectiu amb el que diré. Hi ha uns quants poemes que surten ara en el Vellut de Veus, que expressen, i ho deixo a judici vostre, atenció que la meva expressió intenta ser ben objectiva, la inquietud religiosa de Fages. No dic més que això, però hi ha uns quants poemes que podreu degustar que expressen aquesta inquietud, a més d'una manera també molt
teològicament respectable, eh? No és banal, no és una mena doncs de invocació etèria. És curiós com, per exemple, la seva veneració, no dic devoció, la seva veneració a l'Esperit Sant, amb tot el que significa en la història de la cristologia l'Esperit Sant, doncs, en tant que inspirador, font de discerniment, activador de la nostra consciència més íntima i de la recreació artística, etc. Tenint en compte això, penso que són, ja veureu que n'hi ha alguns d'aquests poemes interessants. I repeteixo, parlo de la inquietud religiosa. Moltes gràcies. Penso que aquest debat, aquesta tertúlia després d'aquesta sessió de la tarda ha sigut molt productiva. Fins i tot hem trobat un poema nou. On està publicat aquest poema? La història del dia a dia està força, sí. Moltes coses, no? El que és curiós és que el net del poeta, Sol Vicenç, no coneixia ni, doncs jo també li vaig proporcionar. Sé que és de fàcil, no recordo d'on te l'he fet, però sé que és un poeta. Molt bé, doncs hem trobat un poema nou avui, fins i tot. Doncs bé, presento els dos ponents d'aquesta darrera hora del dia d'avui d'aquest simposi Fages. Nil Ventós, llicenciat en Periodisme per la Universitat de Navarra, està fent la tesi doctoral sobre el somni del Cap de Creus a la Universitat Pompeu Fabra. És a dir, que aquestes sí que són noves generacions que agafen la torxa per continuar treballant un autor com Fages de Climent. Esperem molt d'aquestes noves generacions, de tot el que puguin aportar de Saba Nova. I Maria Núñez, bé, ell parlarà, evidentment, del somni de Cap de Creus, èpica i paisatge, somni de Cap de Creus. Per això deia que la intervenció d'en Jaume Guillamet donava pas, gairebé, autopista a Nil Ventós per fer la seva intervenció. I després tindrem aquest ja tan anunciat, li hem posat molta pressió a la Maria, no te'n volíem pas posar tanta, però és que ens fa molta il·lusió, realment. Sí, i com que ja sabem que és mutu, aquesta il·lusió, doncs bé, no ens n'hem estat. Maria Núñez, que és, com ja hem dit abans, és llicenciada en Filologia Catalana, va ser catedràtica de Llengua i Literatura catalanes a secundària i, sobretot, darrerament, s'ha especialitzat en aquestes rutes literàries de Barcelona, de les quals ha publicat ja dos volums, editorial Edicions Meteora. El segon acaba de sortir fa molt poc. El primer era Rutes literàries de Barcelona 1, amb Teresa Jové, Narcís Oller, Josep Maria de Sagarra i Montserrat Roig. Quatre autors ben coneguts. Teresa Jové és la que a vegades penso que m'hauràs d'explicar un dia perquè és una autora viva encara, és l'única autora viva. Sí. Bé. I les rutes 2 acaben de sortir, com deia, i són Salvat, Pla, Rodoreda i Campmany, Maria Aurèlia Campmany. Li vam encarregar des de la càtedra aquest itinerari Fages de Climent a Barcelona per fer sortir Fages de l'Empordà, i ella l'ha estat preparant. Avui ens en donarà la primícia i el publicarem, com dèiem, l'any 2019 en un volum d'aquesta col·lecció Itineraris Literaris Autoguiats. És a dir, que moltíssimes gràcies a tots dos per haver acceptat de venir a parlar-nos de Fages des d'aquests aspectes ben diferents, i teniu la paraula. Gràcies. Bé, bona tarda. Moltes gràcies a l'organització per invitar-me a aquest simposi i moltes gràcies a vosaltres per ser aquí. Des del meu punt de vista, el somni de Cap de Creus es pot considerar la major fita de la poesia fagesiana. És la culminació d'una mitologia que comença ja amb les Bruixes de Llers i que Fages porta a la seva màxima esplendor en una obra que, tot i que no va poder publicar en vida, per extensió, ambició i profunditat, suposa el punt àlgid de la seva producció. Aquí ens trobem
davant d'un Fages literàriament culte, allunyat d'aquests epigrames més juganers i poder també més coneguts o més propers al gran públic, i ens trobem un Fages proper als mestres de la poesia catalana com Verdaguer, Carné o Sagarra. Un Fages que desplega una varietat d'estrofes, versos i rimes aclaparadora, al servei de la sublimació del paisatge i la mitologia del cap de creus. Un Fages que en molts casos és desconegut o fins i tot que va ser menystingut, però que va saber composar una obra de primer nivell, amb una força èpica i una qualitat literària que l'han de situar a primera línia de la literatura catalana. Intentaré mostrar aquests aspectes al llarg d'aquests 30 minuts i abans de començar a parlar dels anàlisis del tema, em centraré en la gènesi del poema. Fins ara mencionàvem les cartes i l'epistolari de Fages de Climent i trobem la primera menció de la idea de Fages d'escriure el somni de Cap de Creus en una carta sense datar dirigida a Josep Pla i que està custodiada a l'arxiu de la col·lecció Frankel Pla i que he pogut consultar amb la gentilesa de la càtedra Josep Pla de la Universitat de Girona. El contingut d'aquesta carta, que tot i que està sense datar pel seu contingut, com també, segons diversos testimonis, es pot datar de l'estiu de 1950, reprèn una conversa que va tenir el nostre escriptor, amb Josep Pla, en una trobada al tren entre Flaçà, on solia pujar Pla, i Barcelona. És a dir, Fages venia de Figueres, a Flaçà es va trobar amb Josep Pla i havien tingut una conversa, i en aquesta carta Fages reprèn algun dels temes i diu així: tornant a la nostra conversa literària, des de llavores he treballat molt i tinc endavant un ambiciós poema de Cap de Creus i Complanta d'Afrodita, que ha de ser el complement poètic de la vostra guia. Forneix el tema la lluita entre el paganisme i la creu, i Orfeus, Calipso, que té una rima única en català, i els altres hi diuen la seva. Tindrà entre 1.000 i 2.000 versos, distribuïts en 7 o 8 cants. Perquè diu aquí, Fages devia portar un cert temps treballant-hi, ja que més endavant torna a remarcar que el treball és prou avançat perquè en sigui impossible desistir. Llavors, això significa que va començar a escriure els primers cants del que seria el futur somni de Cap de Creus abans de l'estiu de 1950 i fins i tot no es podria descartar que hi treballés ja des de 1949 i llavors fins a l'any 1968, en el qual es va morir, podríem dir que va estar uns 18 o 19 anys treballant-hi. La dècada dels 50 va ser la més fructífera pel que fa a la difusió dels cants que s'integrarien al somni, i en moltes ocasions ja se'n parla de la seva publicació com a obra. El 1951, Octavi Saltó prologa la segona edició del poema dels Tres Reis i ja parla del somni de Cap de Creus com la seva obra màxima. Aquell mateix any, 1951, li fan retirar el poema del Premi Ciutat de Barcelona per estar inacabat. 5 anys més tard el torna a presentar, el 1956, i en queda eliminat a la segona ronda. A més, tant a Figueres com a l'Ateneu barcelonès, els cants del somni es declamen en recitals poètics al llarg de tota aquella dècada. El 1958 va ser un any destacat en la difusió de l'obra, ja que entre el gener i el juny d'aquell any, Fages va publicar a la revista Canigó l'obertura i 5 cants més, el somni, Ciutat de Pirene, Afrodita, Roca Sirena i la Copla de Tretze Vents. A més, també li van donar un premi a los Juegos Florales del Círculo Catalán de Madrid per Cançó de Grumet, que s'integrarà en el somni. En anys posteriors també va rebre altres premis per cants de l'obra, com la Flor Natural dels Jocs Florals de la plaça de la Llana de 1963, pel novíssim diàleg de la Sirena i el Pastor, i una altra Flor Natural en uns Jocs Florals que jo encara no he aconseguit identificar per al cant El Càstig de les Mineides. En resum, la redacció del somni de Cap de Creus va ser llarga i des que la va començar no va deixar d'acompanyar mai a Fages. Aquesta extensa elaboració s'hi suma, com ja s'ha comentat aquí en ocasions anteriors, al perfeccionisme de Fages, que corregia i reescrivia contínuament la seva obra. A partir del 1966-67 comença a accelerar-se el procés per intentar editar l'obra. Va encarregar un pròleg a Octavi Saltó. Com s'ha mencionat també, la pintora Olga Torra va començar a dibuixar uns gravats inspirants en els cants i es van fer unes proves d'impremta per a una futura edició que es tenia planificada. El 1968, però, sabent-se ja malalt i preveient que la mort li arribaria aviat, va prioritzar la revisió del somni per deixar-lo a punt de publicar. La poetessa Montserrat Vayreda el va ajudar en aquesta missió fins a deixar-lo dins del feix d'obres ja llestes, segons la poetessa. L'únic que va quedar pendent va ser decidir l'ordre dels cants
i va quedar estructurat de forma provisional, amb diversos índexs que proposaven ordres diferents. La mort li va impedir culminar el procés de publicació i el conjunt de poemes mecanografiats per Vayreda va passar a formar part del que seria el futur Fons Fages de Climent que avui trobem a la Biblioteca de Figueres. Finalment, el 2003, i també en el marc de la celebració del centenari del naixement del poeta, es va editar en forma d'aquest llibre, A cada ens crema, de la mà de Jordi Pla, que avui ha participat aquí, El somni de Cap de Creus, amb un total de 38 cants precedits per l'obertura i rematats per una coda i un epíleg. El conjunt total arriba quasi als 5.000 versos, que ja és més del doble del que Fages anunciava a la primera carta de Pla. Bé, El somni de Cap de Creus és un llarg poema de caràcter èpic, on es narra la confluència entre la mitologia grecorromana amb els posteriors elements cristians i una base popular d'arrel catalana, en un temps relativament difús i un lloc molt determinat, el Cap de Creus. Està compost per tres parts. La primera està marcada per la presència de les divinitats gregues que reparteixen i s'instal·len al Cap de Creus, i on els mites hel·lènics tenen un pes cabdal. Els cants presenten els diversos déus que campen a la terra empordanesa, tracten d'al·legories mitològiques i la participació de les divinitats en la vida terrestre fins que s'anticipa l'arribada d'una nova fe. Aquesta és la part més extensa i geogràficament parlant se situa sobretot a la costa del Cap de Creus. La segona part del poema actua com a forma d'intermedi i se centra en la celebració dels Jocs Florals de la Tamariua convocats per Zeus i que compten amb Octavi el Gran com a mantenidor. La darrera part s'obre amb un cicle de cançons de caràcter popular i tradicional que es basen en el món del mar i la taverna, en la llegenda de la sirena i el pastor i en poemes que Fages recupera de la seva obra de joventut, Tamarius i Roses, en concret dos cants que Fages va publicar ja, Tamarius i Roses, un titulat Roses i un altre titulat El banc d'en Sinofós, passen al somni de Cap de Creus. La recta final de l'obra, a partir del cant 34, s'alça amb una nova solemnitat que fins aquest moment no ha tingut cabuda en el poema. Són peces que giren entorn del monestir de Sant Pere de Roda i on es mesclen els elements cristians, la mitologia popular i la inspiració de la literatura i història medieval. Aquesta part final, al contrari de la primera, té com a referent paisatgístic la muntanya i en concret la Serra de Roda, la trilogia que formen el monestir, el castell de Verdera i l'ermita de Santa Helena i els boscos i camins que els envolten. És la culminació de la superposició de la mitologia medieval cristiana a l'herència grecollatina de la primera part. Entrant ja en el tema més en profunditat de la mitologia que trobem en el somni a Cap de Creus, començaré dient que si bé és cert que en el seu origen Fages va plantejar l'obra com una lluita entre el paganisme i la creu, com diuen a la carta dirigida a Josep Pla, en una entrevista publicada a l'Empordan després de la seva mort i que es va fer el 1968, Fages definia el somni de forma diferent. És un tema mitològic dividit en tres parts, de diferent ideologia, però presentades totes tres sense cap mena de lluita ni de discussió. Aquesta idea es repeteix també en les notes per al prologuista escrites per Fages i cobren l'edició de Jordi Pla. No s'estableix una lluita, sinó una superposició de cultures. Aquesta idea és la que compacta tots els elements mitològics de l'obra. El paganisme dels déus hel·lènics evoluciona en el cristianisme medieval representat per Sant Pere de Roda. Fages percep el Cap de Creus com a element receptor de les influències grecollatines, cristianes i històrico-populars, i en la seva confluència trobem els fonaments de la cultura occidental. El nostre poeta bevia i s'inspirava, entre d'altres, de les fonts noucentistes, en les quals Catalunya s'identificava amb Grècia. La primera part, com ja he comentat, és una pura fantasia hel·lènica, i veient-ho una mica més en profunditat, podríem dir que Afrodita s'instal·la al que Fages anomena Cap d'Or o en ocasions Cap d'Afrodita d'Or. I aquell és el seu temple, que no seria tant un temple físic, sinó un temple de ressons geològics. I aquí trobem, per exemple, un fragment del tercer cant dedicat a Afrodita, en el que diu: el temple meu apenes té columnes, sinó espadats i cingles, niu d'ocells. Em calen bases, fust ni capitells, el bisbe meu no du bàcul ni anells, per fer el bon vi si el ball té vells alumnes. Aquesta aparició del temple d'Afrodita al Cap de Creus Fages la combina amb el mite de la ciutat de Pirene, que també el podríem relacionar amb el temple d'Afrodita pirenaica i que més endavant es convertirà, segons diverses teories, com per exemple del seu amic Alexandre de l'Ofeu, en Sant Pere de Roda. Ell mateix reafirma aquesta conversió, aquest pas, en el cant El camí de Sant Jaume. El cap espriu, espluga d'Afrodita, ha esdevingut penya de la creu. I ho torna a insistir en l'estrofa final de les estances de Santa Helena. Gòlgota, Montjuïc, tràgica fita,
universal dels crims dels fariseus. Sant Salvador, del lleny ens feia hereus. En homenatge al Crist que ressuscita, mudant-li el nom que duia d'Afrodita, hem replantat el nostre cap de creus. Aquí es veu com Fages, al llarg del poema, aquests dos últims fragments són de la tercera part, de l'última part, Fages remarca aquesta superposició de l'herència cristiana i convertida, superposició de l'herència grega convertida en el cristianisme. Fages també, al llarg del somni de cap de creus, sap adaptar mites universals a la geografia que descriu. Així, en un dels cants més llargs, narra la tragèdia d'Orfeu, el seu descens a l'Avern per rescatar infructuosament Eurídice. Fages fa passejar el déu grec amb quotidianitat per Calaprona i per Colip, dues plages que es troben al nord del cap de creus. Un altre personatge que apareix és Calipso, que habita a la cala de Colip. En el cant que li dedica, les llàgrimes de Calipso, el nostre autor parteix del relat de l'escriptor Fenelon, les aventures de Telèmac, per oferir-nos un altre cant de gran bellesa amb un cromatisme esplèndid en què la nimfa s'identifica plenament amb la geografia de la zona. No és només l'adaptació d'històries a l'entorn del cap de creus el que l'analitza en les pàgines del somni, sinó les constants referències a déus i mites clàssics, a personatges literaris, escriptors i símbols prominents del món grec. Fages coneixia a fons la cultura clàssica, que no en va, com ja s'ha dit, també s'ha parlat d'aquesta tesi, que esperem algun dia es pugui veure publicada. Fages havia escrit una tesi doctoral sobre el paisatge en la poesia d'Homer. I aquest profund coneixement el mostra en gran quantitat d'al·lusions, potenciades també per aquest esperit de considerar Grècia com a bressol de Catalunya i encara més l'Empordà com la part més grega del país. Però més intensament es nota aquesta identificació és en la manipulació que realitza Fages dels topònims per adaptar-los als déus grecs. He preparat aquí una taula d'alguns dels topònims que apareixen al somni de cap de creus. No podré entrar en profunditat, ja que anem una mica curs de temps, però, per exemple, podem veure que cap Norfeu, Fages ho escriu com a cap en apòstrof Orfeu, allà hi fa habitar el déu Orfeu, i Fages aquí juga amb una etimologia popular que creia que aquest cap, que es troba a la frontera entre Roses i que d'aquest provenia del déu grec, i amb la confluència de sons amb, que li ve, com en ell ha dit, per poder fer aquest joc. També avui en dia, en el nomenclàtor ve recollit com a Norfeu, però també s'ha de, voldria comentar que el nomasticon Coromines considera que l'origen real d'aquest topònim no és Norfeu, no és el déu grec, sinó vindria a ser un nom de persona d'origen germànic i estableix aquesta evolució d'Alfeit, Aufeu, Ofeu, i que ell demostra amb intervenents de Roses que pronuncien Ofeu i de cada que pronuncien l'Ofeu. I bé, aquesta taula és una mica extensa, hi ha el cas de Colips i Equivocalipso, de la muntanya de Paní, que s'escriuria com a Paní, però Fages ho escriu en va i fa habitar el déu Pan, el cap d'or on té habita Afrodita, el cas de Portlligat, que com ja s'ha comentat aquí, també de l'Híbita Portlligat, i Fages relaciona Dalí amb Prometeu, llavors fa habitar Prometeu o Portlligat. També menciona Portvendres, que en aquest cas sí que l'etimologia provindria de Portus Veneris, de Venus, d'Afrodita, i Fages també fa passar les vacances, aquestes vacances de Zeus, a Montjoi, per el cas que ell atribueix una etimologia a Mons Llobis, que no és correcta. Seguint endavant, pel que fa als elements de caràcter medieval i històrico-populars, podem assenyalar que també trobem una gran profusió, sobretot a partir de la tercera part, i amb molta diversitat. Les referències religioses i bíbliques són nombroses. Quan a personatges històrics, sense fer un buidatge exhaustiu, podem parlar de l'aparició de governadors, comtes i reis, alguns dels quals van influir en la història de l'Empordà, com Pompeu, Constantí I, Octavi el Gran, Alaric, el rei Jaume I, el rei Alfons III, Ramon Delguer, Roger de Flou o Bandoler Serrallonga. D'altra banda, també hi ha diverses mencions d'elements literaris, tant populars com cultes, la llegenda del Comte Arnau, la de la Sirena i el Pastor, la cançó del Pròs Bernat, múltiples mencions a Canigó i a l'Atlàntida,
un homenatge també a l'obra de Pere Coromines, Les gràcies de l'Empordà, o la llegenda de Saurimón de Navata, dama del trobador Guillem de Cabestany i que es va haver de menjar el cor del seu enamorat. Pel que fa a la literatura universal, també apareixen Carlemany, els 12 parts de Roland i Klingsor, que manté a resguard el Sant Grial al castell de Carmençó, de Vilajuïga. Tot aquest rerefons mitològic acompanya un poema que té en els seus ressons èpics un dels seus màxims elements. Tot i no haver-hi cap lluita explícita, hi ha moments d'encontre entre les dues vessants culturals. En són exemples, per exemple, diversos cants en el qual es troben alguns éssers mitològics i bíblics, com per exemple un cant en el qual hi ha un diàleg entre Pan i Sant Sebastià, o un altre en el qual hi ha un diàleg entre Hermes i l'arcàngel Sant Gabriel. Però és en la tercera part on el poema respira un major to èpic. Els cants guanyen densitat, la mètrica s'expandeix i el paisatge es desplaça de l'alegria marítima a la parcadat monacal. Sant Pere de Roda s'erigeix com el centre de l'espiritualitat i hereu de la tradició grega. Fages extreu l'origen de la seva fundació de les llegendes populars, però l'engrandeix i la mitifica per trobar-se en un context de turbulències històriques i així fa que la seva fundació salvi el cristianisme d'una possible desaparició. Veiem un fragment del cant Goigs en lleó de la gloriosa testa de Sant Pere, venerada a l'imperial cenobi de Roda, de la tercera part, que comença així. Tremola tota la Itàlica, sota el cavall de l'Eric, i un crit d'odi i represàlia s'escampa pel món antic. Així tenim que mentre els visigots saquegen Roma, uns monjos custodien les relíquies del fundador de l'Església Catòlica i les amaguen en una cova que troben quasi per art de màgia, el lloc on el futur es fundarà el monestir Sant Pere de Roda. Amb aquest gest fundacional es salva la cristiandat d'una possible aniquilació. Jo sóc la primera aresta i a la mà porto la clau. Si no em salvéssiu la testa, s'enfonsaria la nau. Això seria el que hauria dit Sant Pere en els que van fundar Sant Pere de Roda. És en aquest mateix monestir on es clou el poema, en un cant amb una gran tensió entre la narració i l'exactitud formal, on conflueix tot el simbolisme que Fages ha estat apuntant al llarg del poema i que traspua una emoció corprenedora, que es titula La missa de Carlemany. I l'emperador Carlemany i els 12 parts de Roland, símbols de la literatura èpica medieval, arriben al monestir la nit de Nadal. Pel camí, el cavaller ha aconseguit trobar el Sant Grial, que es trobava amagat a Carmençó, on antigament l'havia protegit Klingsor. El monestir acaba de ser enllestit, però quan s'ha d'oficiar la missa, l'abat no hi és. Llavors, l'emperador se sent tocat per la gràcia divina i oficia una missa miraculosa. Quan arriba l'abat, dubta de Carlemany, però una força divina sent que el va doblegant. I així se celebra una missa amb el Sant Grial, l'emperador carolingi com a màxim responsable i Roland i els 12 parts d'escolans. Tot això es produeix a l'església de Sant Pere de Roda, des d'on s'estén la paraula divina per tot el món civilitzat. Els dos campanars fimbren el buf tramuntanal i el dring de les campanes es sent de Roma estant, que és en aquest moment en el qual es pot considerar que el monestir de Roda neix, esclarit, tot blanc, amb l'alba del prodigi, i en l'espill ondulat del mar Bregós es mira com un vaixell alat, per ales dues torres, per cloquer un núvol, amb un castell per tiara, per ull l'iris del far. El naixement de Sant Pere de Roda, doncs, s'envolta d'una atmosfera èpica gràcies a la celebració de la primera missa per Carlemany, fruit d'un miracle. La seva expansió fa que el monestir, recollint aquesta herència grega, sigui el portador de la cultura occidental. Bé, passaré ara a parlar també d'un tema que s'ha tractat aquí en les últimes conferències, que seria un aspecte més polític de Fages i que ja s'ha dit que en un primer moment Fages va simpatitzar o va mostrar-se a favor del franquisme, però que se'n va anar allunyant al llarg dels anys. També vull remarcar que ha quedat com a lloc comú aquest suport al franquisme, però que llegint la seva obra clarament es pot veure com es desmenteix aquesta afirmació. És per això que també he volgut mostrar uns versos que m'ensenyen un posicionament polític molt distant de la simpatia de Franco i que a més són alguns dels fragments més irònics i humorístics de l'obra, que com que l'obra no va quedar sense publicar, tampoc sabem si haurien passat una censura. Salto això. I per exemple, al cant 25, al camí de Sant Jaume, hi trobem aquesta alegoria. Sant Jordi, vos qui oxiu el món estranyal, expliqueu-li al sistema federal al vostre amic gallec, Sant Jaume Apòstol. Crec que parla per si sol l'alegoria en la qual Sant Jordi personificaria Catalunya i Sant Jaume Apòstol, Franco,
i fins i tot podríem anar més lluny i veure aquesta referència a la mort del drac com un desig de la fi del dictador. També apareix el federalisme, teoria política molt arrelada a l'Empordà, i que és una constant en les obres de Fages, i també la podem trobar, per exemple, en una obra de teatre publicada recentment com Empòrion, la de les Tres Muralles. També he extret unes paraules que pronuncia Zeus i que es poden interpretar com una al·lusió a Franco, que, com tothom sap, celebrava sessions parlamentàries com una simple i falsa façana democràtica. Et faig costat, li diu, això Zeus diu, et faig costat, li diu, a l'assemblea convoca els déus, no em plauen democràcies, però l'estil del dèspota absolut, per salvar el sceptre parlament acut, mestre retòric d'àgils acrobàcies. Pel que fa a la situació de la llengua catalana, també trobem crítiques a la imposició del castellà i lloances a l'idioma propi. No serà pas el grec que es parla a l'Hel·lespont, sinó el verb del futur, el vell catalanès que correspon, el que en Roger pintava, l'almirall, a la cua del Déntol i al Corball. I ben entès que és ara Roma la qui domina, és clar, si us plau per força, l'anglantina no es tindrà per rebuda sinó en llengua llatina. Aquest l'anglantina no es tindrà per rebuda sinó en llengua llatina pot fer al·lusió a la situació del català com a llengua prohibida i la llengua llatina seria la llengua de l'imperi, és a dir, el castellà. El poema que precisament guanya en els Jocs Florals de la Tamariua aquesta anglantina es titula La ironia de la història i fa una descripció paisatgística o territorial del que podrien ser els límits dels països de parla catalana. La història té un somriure i redem, que ningú esborra, de Guardamar a Cotlliure, des d'Eivissa fins a Andorra, des del Segura a la Tet, un mateix verb ens enusa, si el mar és la hipotenusa, dos estats fan de catet. Ja per anar acabant, voldria comentar que una de les grans virtuts que Fages de Climent va demostrar al llarg de tota la seva obra i que destaca també en el Somni al Cap de Creus, és la gran diversitat lèxica, l'ús d'una mètrica i de la rima segons els diversos temes a tractar i, en general, la profusió d'una llengua rica i amb un gran coneixement. És així com en una obra com Somni a Cap de Creus trobem mostres de la capacitat versificadora i de tot tipus de registres que Fages pot oferir als seus lectors. El poeta es mou bé en gèneres populars com l'himne de contrabandistes, cançó de Grumet, cançó de Coreller o en peces de major elaboració com el sonet magne La naixença d'Afrodita o en un cant d'un virtuós onirisme com el Somni. En la tercera part apareixen composicions inspirades en romansos i argots, i el propi autor, en les notes del prologuista, anuncia que el cant d'Orfeu pertany a la literatura escatològica, equiparant-lo amb lo pescador remut, lo Somni o el viatge de Pere Portes. Pel que fa a la llengua, ens trobem davant d'un escriptor amb un ampli domini del català. És un poema amb un gran nombre d'arcaïsmes i cultismes que reforcen l'aspecte classicista que tenyeix tota l'obra. Amb tot, també destaca la creativitat de Fages en dos altres elements. D'una banda, els neologismes, i de l'altra, paraules d'ús familiar que introdueix en un context culte. Pel que fa als neologismes, voldria mencionar la paraula aire-barreig, format com aigua-barreig. I aquí en porto dos exemples. Les tres germanes filen entre l'aire-barreig de dues llums, del cant del Càstig de les Mineides, o extret del cant Ciutat de Pirene, has aturat, aire-barreig, núvol o boira. En l'alt temple, del frontispici d'or d'un temple, les abrivades de l'oreig. I un altre cas que ja he mencionat és el d'utilitzar paraules familiars i populars o mots que en aquell moment no eren d'ús poètic ni literari per introduir-los en la seva poesia. Trobem un exemple, per exemple, en l'ús de la paraula autostop. Així parlava Irat, el fill de Gea, veient-hi estranys que amb càmping i autostop arrasen ceps i suros de retop. Tot i ser un mot habitual avui en dia, havia de sobtar llegit en una poesia catalana el 1958, que és l'any que es va publicar aquesta peça a la revista El Canigó. De fet, la primera menció d'aquesta paraula al corpus textual informatitzat de la llengua catalana no és fins al 1962, quatre anys després, que Fages l'hagués publicada. Podríem pensar doncs, que ens trobem davant del primer ús d'aquesta paraula en un àmbit literari. Un altre cas semblant fa referència a la paraula minifaldilla. Aquesta peça de roba es va popularitzar a principis dels anys 60 i Fages la va utilitzar en el novíssim diàleg de la sirena i el pastor. Aquesta estrofa, però, pertany a la versió mecanografiada que es troba al fons Fages de Climent de la Biblioteca de Figueres, ja que en l'edició actual hi trobem un altre vers. Jo llegiré el que pertany al fons Fages de Climent de Figueres.
L'Empordà dorm amb un somni d'illa, de perímetre exacte, on l'ample mur de les muntanyes dansa en el conjur de la tenora amb ritmes de futur, frisoses de lluir, minifaldilla. Si datem aquest vers de 1967-1968 i observem a trocap el corpus informatitzat, trobem que és l'aparició més antiga de la paraula minifaldilla en una obra culta. I per avançar una mica més, ja deixar-ho aquí, seguint el camp lèxic, un altre fet que destaca és la varietat i profunditat amb la qual Fages parla de certs aspectes i de certs camps semàntics. Per sobre de tot, a mi em sembla que els que més dominen és el camp de la religió, el món marí i natural propi del Cap de Creus, com aquí he fet un petit buidatge molt, sense ser molt exhaustiu, d'aquests tres camps que destaquen en aquest poema. A mi, per exemple, un dels que em sembla més cuidats és el món de la religió, i suposo que també li venia de la seva educació als jesuïtes de Barcelona. També el cas de Montmarí, ja que parla del somni de Cap de Creus, l'entorn marítim del Cap de Creus, i realment Fages fa servir paraules genuïnes per distingir peixos o arts de pesca, i també el món de botànica i dels animals, sempre relacionat amb l'entorn natural on passa el poema. I bé, com a conclusió, només voldria dir que, com s'ha vist, l'obra de Fages és immensa, complexa i digna d'estar al primer nivell. Combina versos d'una èpica excepcional i corprenedora amb altres replets de lirisme i joia. És un homenatge únic al Cap de Creus, a l'Empordà i a Catalunya. A través de les seves pàgines ens regala una mitologia que es nodreix de llegendes populars, reinterpretacions literàries i una visió personal molt marcada per crear un complet univers mític. Les acusacions de classicista o feudalista pronunciades contra Fages cauen per si soles en llegir el somni. Les seves pàgines destilen un gran coneixement del món clàssic i medieval, això és cert, però és una mostra més de la cultura i erudició del seu escriptor. Fages coneixia molt bé els models antics, però sabia ser innovador i ho demostra amb l'ús del llenguatge i una tendència a la ironia i la sàtira molt acurada. En un moment en què el català vivia èpoques fosques, ell va saber explorar la llengua i regalar-nos pàgines d'una gran riquesa i versos a l'altura de la més alta creació. És per això que considero que el somni de Cap de Creus no és només una fita en l'obra de Fages de Climent, sinó en la literatura catalana. Gràcies per l'atenció. Bé, doncs, vull expressar el meu agraïment a les institucions acadèmiques organitzadores del simposi, que per mi és un honor de poder-hi participar, i molt especialment a la doctora Maria Àngela Vilallonga, que em va fer l'encàrrec de confegir aquest itinerari Fages de Climent a Barcelona, que és l'objecte d'aquesta ponència. Pel que fa concretament a l'itinerari, voldria dir que per mi ha estat molt gratificant, ha estat enriquidor, ha estat interessantíssim. No sóc experta en Fages de Climent, l'havia llegit, però algunes obres, però he tingut ara l'oportunitat d'endinsar-me amb l'obra, de llegir-la atentament i de rellegir, i la veritat és que ha estat molt enriquidor. Perquè, de fet, aquest és el... Hi ha un altre aspecte que també voldria comentar molt breument, i és que és la tercera vegada que l'objecte del meu treball és la mirada d'escriptors gironins sobre la ciutat de Barcelona. El 2016 vaig rebre l'encàrrec de l'avui honorable consellera de Cultura, Laura Borràs, que en aquell moment era directora de la Institució de les Lletres Catalanes, d'organitzar una ruta Caterina Albert, Víctor Català, a Barcelona, basada en aspectes de la seva biografia, perquè Caterina Albert passava els hiverns durant molts anys aquí a Barcelona, i amb els escenaris de la seva novel·la Un film 3.000 metres. El 2017 vaig rebre l'encàrrec de la Fundació Josep Pla de Palafrugell, també de dissenyar una ruta Josep Pla a Barcelona, basada sobretot en el quadern gris i també en Barcelona, una discussió entranyable, i que precisament la vam estrenar el dia 8 de març de 2018, commemorant els 100 anys d'aquella primera famosa anotació del quadern gris, no allò de 8 de març de 1918, com que fa tanta grip en tancar la universitat, no? Bé, i ara he tingut doncs, l'oportunitat d'endinsar-me de fer aquesta immersió, com dic, en l'obra de Carles Fages de Climent.
Com ja s'ha dit aquest matí, en algun moment, si he dissenyat la de Pla, la de Sagarra, mancava Fages de Climent, per tant, anem arrodonint, no? I tancant camps. I sobretot m'ha semblat molt interessant de comparar una mica la impressió general i el balanç que aquests tres autors gironins fan sobre la ciutat de Barcelona, encara que no sigui l'objecte directe de l'itinerari, però penso que ampliar les mirades aquestes sempre és interessant, perquè pot ser que tinguin algun aspecte en comú o alguna cosa en la qual conflueixin. Pel que fa a la Caterina Albert, que passava els hiverns aquí a Barcelona, com dic, quant a la influència de la ciutat en la seva activitat com a escriptora, en una nota manuscrita inèdita que cita la Irene Muñoz, afirmava, i cito, a Barcelona no escrivia. Quan escrivia era a l'Escala, on res me distreia de les meves coses. Només he treballat a gust sempre quan he estat sola. Fi de la cita. Però tot i així, és a dir, que, bé, del que deia la Víctor Català, a vegades s'ha de posar una mica en tela de judici en el sentit que a vegades l'escriptor doncs, manifesta certes coses, però jo estic segura que tampoc no es devia passar tot l'hivern sense escriure una sola ratlla. I encara que afirma també en un altre moment que l'esperit poderós i multiforme de l'URBS no la influenciava, jo crec que és evident que en la seva novel·la, On fil 3.000 metres, hi té una influència enorme, perquè és pràcticament el protagonista de l'obra. En el cas de Josep Pla, que deia precisament que la literatura és la memòria del passatge en el temps, i lliga molt amb moltes de les afirmacions i de les reflexions que s'han vist al llarg d'aquesta jornada tan interessant i tan fructífera, tenia una visió molt crítica de la ciutat, de l'urbanisme, de l'Eixample. Ell parlava de les preses de xocolata, de totes aquestes quadrícules de l'Eixample, ell les anomenava així, les preses de xocolata. És molt crític respecte als carrers, als monuments, als edificis modernistes, en particular, que ell qualificava textualment d'exabruptes arquitectònics i d'arquitectura manicomial. Tot i així, i són divertidíssimes les observacions que fa de monuments, d'edificis, etc. Reconeixia la capitalitat de la ciutat i més bé el que criticava, sobretot, era aquesta estretor de mires, aquest esquifiment de la mentalitat burgesa d'aquests hereus del senyor Esteves, per dir-ho d'alguna manera. Pla i Fages, que com ja ha quedat de manifest, van mantenir una relació d'amistat o una relació, doncs, en fi, qualifiqueu-la com vulgueu, perquè a vegades en les relacions d'amistat hi ha de tot, influeix tot, doncs tots dos coincideixen, això sí és cert, en l'aversió a l'Eixample barceloní. No els hi agradava l'Eixample i especialment els horroritzava l'arquitectura modernista. Coincideixen textualment i m'ha fet gràcia, i permetin-me que citi un parell de línies tant de Pla com de Carles Fages de Climent, perquè coincideixen absolutament. Respecte al Palau de la Música, Josep Pla escriu al Quadern Gris. El local és horrible, indescriptiblement desgraciat, davant del frenètic panorama de guix i majòlica més impossible de concentrar-me. I Fages de Climent, a les seves memòries, parlant del primer cop que va assistir a una festa dels Jocs Florals, diu així, cito, el temps que jo era mig batxillerat, vaig assistir als primers Jocs Florals de Barcelona, devia ser el primer any que no celebraven el Saló Gòtic digne, estilitzat, de Llotja. La sala de festes del Palau de la Música Catalana, que gaudia llavors, és vergonyós confessar-ho, d'un major prestigi va semblar-me, ja llavors, horripilant, d'un mal gust esgarrifós, injustificable. És a dir, que en aquest sentit doncs, sembla que hi ha una unanimitat respecte a qualificar aquests edificis, no? O aquest tipus d'arquitectura. Entrant ja en matèria en la relació de Fages de Climent a Barcelona, la ciutat, jo pel que he pogut rastrejar l'obra, la ciutat li produeix enuig. I precisament té més d'un poema, dos, potser que n'hi hagi algú més, però jo n'he detectat dos, amb aquest mateix títol, Enuig Ciutadà. L'un és en el segon llibre de sonets i un altre, Atamarius i Roses, que parla d'aquest enuig que li produeix la vida de la ciutat, pel soroll, per diversos aspectes negatius que comporta la vida a la ciutat. A les memòries explica, a més, diu que se sentia, cito, més exiliat
més estranger que no m'havia sentit mai en cap altre lloc apartat de la terra. Empordanès de naixement i de cor, Carles Fages de Climent va viure a Barcelona bona part de la seva vida, encara que intermitentment o amb anades i vingudes a l'Empordà, però hi va viure entre els anys, que jo hagi pogut detectar, entre els anys 1913 aproximadament, que és quan arriba per estudiar el batxillerat, els jesuïtes, i l'any 1959 aproximadament també, que tret de períodes més llargs, com és l'any 1925, en què va a Madrid a fer el doctorat, a cursar el doctorat, i del 1927 al 1934, quan després de casat es va instal·lar a la propietat familiar de la seva muller, Ramona Mir i Vidal, a Sant Sadurní d'Anoia. En el balanç de tots aquests anys de la seva vida viscuts a l'Eixample de Barcelona, perquè hi ha una part, uns anys que viu a Sarrià, però després majoritàriament viu a l'Eixample, que qualificar, ell qualifica i textualment de barcelonisme obligatori, i pesa sempre un profund enyor del paisatge natal empordanès. A les memòries, diu, cito, la monotonia de l'Eixamplis barceloní, que fa l'efecte d'un gran camp plantat de cases absurdes i de plàtans famèlics, el meu barcelonisme obligatori àdduc en les èpoques més llargues de residència a la capital catalana, no ha arribat mai a ésser real. Rere els hiverns benignes venien els estius lluminosos com un alliberament i la fidelitat a la natura em feia recordar, potser, les esvaïdes virtuts de la meva nissaga. És a dir, que no hi ha una identificació, a vegades hi ha gent que ve a residir a la ciutat i s'identifica i s'hi sent a gust, no és el cas, almenys pel que manifesta en les memòries, i hem de fer cas del que l'escriptor deixa constància. A partir de principis finals dels anys 50, principis dels 60, un cop fixada definitivament la seva residència a Castelló i a Figueres, viatjava amb regularitat a Barcelona, però preferia sempre el casal familiar i la terra natal. I ens diu també a les memòries. Solia anar sovint, almenys setmanalment, a Barcelona, però no en sentia fretura. En realitat, la meva casa, encatifada, rica de domassos i de mobles estilitzats, passava la més daurada de les misèries. Una mica en síntesi, jo el que he pogut deduir una mica d'aquesta relació de l'escriptor amb la ciutat, perquè en un itinerari no només jo crec que és anar als llocs concrets i allà llegir un text, sinó que també és interessant i és importantíssim, jo crec, veure quina relació estableix l'escriptor amb la ciutat, doncs hi pesen diversos factors, jo diria aquest sentiment d'enyorament del seu Empordà natal, l'enuig que li produeix la vida ciutadana, com un medi en el qual doncs, se sent estrany, en el qual mai s'hi acaba d'integrar prou, i forçosament hi han de pesar, jo crec, i molt, les circumstàncies que tenen a veure també amb la recepció de l'obra. Són aspectes senzillament que apunto com a hipòtesi o com a impressions meves i que caldria evidentment d'estudiar en profunditat per veure si això veritablement és així. El cert és que en els cercles culturals barcelonins la seva obra doncs, mai va acabar d'obtenir el reconeixement que mereixia. Va ser, ja s'ha comentat extensament, marginat en antologies, en els mitjans acadèmics, etc. Per quins motius? Clar, això també seria bo de preguntar-se doncs, per quins motius. Per motius estètics, per motius ideològics entesos en un sentit ampli. El fet és que un just sentiment de decepció acompanyà sempre el poeta i s'accentuà especialment en els darrers anys de la seva vida. Si em permeten, jo crec que és una síntesi que està, ja se cita en la primera antologia, però si em permeten llegir aquestes quatre línies d'aquest text de Josep Pla, que s'ha esmentat també anteriorment. Diu Josep Pla, els escrits empordanesos de l'any 80, el poeta Fages no fou acceptat ni pels perfeccionistes ni pels escriptors de Barcelona amics seus. Els perfeccionistes, per raons que, per rapidesa, anomenarem gramaticals. Els escriptors, perquè no acceptaven la seva procacitat ni el seu popularisme vilatà i tan sovint groller. Els amics literats de Barcelona d'aquest poeta, generalment mediocres però refilats i pedantoides, no arribaven ni a la sola de la sabata d'ell. Bé,
Entrant ja concretament en aquest itinerari Fages de Climent a Barcelona, doncs el que he fet evidentment és seguir les passes del poeta per la ciutat, mirar de veure quina relació hi establir i sobretot doncs, com de quina manera apareix reflectida en l'obra. La tria de textos és una de les parts, diríem, doncs, més laborioses a l'hora d'establir un itinerari. I en aquest cas jo vull dir que ha estat una tasca plaent i una tasca agraïda, en primer lloc perquè dona l'oportunitat d'anar rellegint i rellegint, no?, a la recerca de buscar aquella citació més adequada. I perquè, com diu Jordi Pla, la poesia culta, i ho diu a propòsit de la poesia culta de Fages de Climent, però jo crec que es pot estendre a l'àmbit de més obres, de la prosa en concret, es manifesta, diu, en clau d'autoreferencialitat, ja sigui de manera explícita o simbòlica. Jo crec que això m'ha facilitat molt, el fet que sigui autorreferent, en molts casos ha facilitat aquesta tasca i en ocasions també et presenta el dilema d'haver de triar un fragment, no?, per llegir en el punt concret i en alguns casos, sense accedir als marges de les directrius que té la col·lecció d'itineraris autoguiats de la Càtedra de Patrimoni Literari Maria Àngels Anglada, Carles Fages de Climent, de la Universitat de Girona, doncs, he inclòs més d'un text i sobretot he procurat perquè que fossin textos de gèneres diferents perquè permeten, ja que l'objectiu d'un itinerari, l'itinerari ha de ser fet amb tot rigor, però ha de tenir un caire divulgatiu, perquè l'objectiu és donar a conèixer el poeta i la seva obra, doncs he procurat d'adjuntar, de posar-hi, doncs, per exemple, un fragment en prosa, un fragment poètic, perquè es vegi també aquesta diversitat i aquesta riquesa, diríem, doncs, de gèneres i de registres del poeta. L'itinerari consta d'una vintena de punts i s'estructura en tres àmbits. Un itinerari no sempre permet fer un recorregut cronològic perquè en un itinerari ha de ser un recorregut també lògic que es pugui fer a peu o, com en aquest cas, que hi ha algun àmbit més apartat, doncs, com a mínim utilitzant algun mitjà de transport, doncs, públic o qui vulgui fer cames, doncs, també això es pot fer. Aquests tres àmbits bàsicament són Sarrià, és l'Eixample, la zona de l'Eixample compresa, diríem, entre la plaça Universitat, Gran Via, carrer de la Diputació, Pau Claris, aproximadament, carrer de Casp, i després alguns àmbits de Ciutat Vella, de la Barcelona Antiga i la part baixa de la Rambla. Pel que fa a Sarrià, l'antiga vila de Sarrià correspon a l'etapa final de la infantesa i la primera adolescència de Carles Fages de Climent i arriba l'any 1913 amb la família per estudiar el batxillerat als jesuïtes de Sarrià i el carrer de Pomaret, que és aquesta fotografia que veuen a la pantalla, el carrer de Pomaret és on va viure per primer cop a Barcelona. I és on comença l'itinerari, perquè encara que diguis, home, és que per desplaçar-se allà, jo penso que és interessant perquè és veure un àmbit diferent. Hi ha altres àmbits de l'Eixample o de la Rambla que en un moment doncs, ens sonen molt. Però aquest val la pena, a més d'anar-hi, jo crec, perquè és bonic i perquè té una certa importància. Aquí és on comença l'itinerari i és on comença, diríem, doncs, la seva formació del batxillerat i és on rep l'impacte de la poesia de Josep Carner perquè en el carrer de Pomaret hi va viure, a més dels Pàniker, hi va viure Josep Carner. Ell arriba l'any 1913, Fages de Climent, la seva família, arriba l'any 1913 i pel que jo he pogut escatir, Josep Carner s'hi trasllada aproximadament l'any 1915 casat amb la seva esposa, la seva primera muller, Carmen de la Osa. La proximitat, a més, a la Serra de Collserola, i es veu que el carrer de Pomaret, això és del Passeig de la Bonanova cap amunt, ofereix, hi ha un tros primer de construccions més modernes, que havia de ser torretes antigues, però doncs, ara són habitatges més moderns, però la part final, doncs, hi ha aquestes torretes, la majoria torretes modernistes, i al final queda tallat per una torreta, i el que m'agradaria és llegir-vos els textos de Carles Fages de Climent, perquè descriu, més que descriure, el que fa és captar d'una manera fantàstica, jo diria, el que és l'essència de l'espai. Els llegeixo quatre ratlles de les memòries. Diu, inefable carrer de Pomaret,
amb les seves viles de crocant i els seus jardins amb mimoses i tells esponerosos i romàntics. I darrere, la Torre Pomareta, el primer contacte amb la muntanya, que els dijous a la tarda escalava pam a pam fins a la carretera de les Aigües, em semblava, pobre fill del Pla, un abrupte exercici. I és exactament, o sigui, la torre aquesta, la Torre Pomareta, és, tanca el carrer com un cul de sac, queda tancat amb aquest edifici i al darrere, doncs, bueno, he procurat que en la fotografia no es vegi el pirulí aquell perquè fa tant de lleig, s'hi veu una micona, no, però, en fi, bueno, a vegades la realitat, doncs, en fi, maquillar-la una mica no ens fa cap mal, ens permet aquesta petita il·lusió. I al darrere, doncs, esclar, ja diríem la muntanya, no? Sí que he posat una nota a peu de pàgina perquè diríem no seria necessari si fos, però com que això penso que estaria bé, doncs, que arribi a tothom, quan diu que els dijous a la tarda escalava, igual doncs, gent jove es preguntarà i per què anava el dijous, també podia haver anat, home, és que els dijous els escolars tenien festa els dijous a la tarda i els dissabtes al matí s'anava a escola, i m'ha semblat adient de posar aquesta breu nota perquè a vegades el context hi ha coses que es perden d'una generació a l'altra, no? I m'havia semblat interessant. I aquest impacte de la poesia de Josep Carné, ell explica també les memòries, una certa expectació en el carrer per l'arribada d'aquest veí, il·lustre veí, que el seu pare a la nit els llegeix alguns versos del Príncep dels Poetes, i ell també té un poema dedicat precisament a Josep Carné amb el títol de Carrer de Pomaret. Si em permeten, els hi llegiré. Carrer de Pomaret, lleu com un sospir, clos com una esposa. Viles de mal gust, divines acàcies. No menes enlloc, verger agosarat de la meva infantesa. On és el Pomaret? Potser dins la vitrina del saló del Palau Vuitcentista que et presideix i et tanca. Aquí, fixeu-vos que en aquests dos versos, viles de mal gust, divines acàcies, ja hi ha aquesta idea que he expressat abans de que la ciutat no li plau, que a ell el que li plau és el paisatge natural. Viles de mal gust, divines acàcies. Passant també en aquesta part de l'itinerari, perquè està al costat mateix, doncs, els jesuïtes de Sarrià, on ell comença a cursar el batxillerat, i on en un moment determinat la institució acadèmica dels jesuïtes traslladen el batxillerat al carrer Casp. I per tant això comporta un trasllat també. És cal dir que ell potser del que expressa, si més no, en les memòries, és que abandonar Sarrià és l'únic espai que li sap greu d'abandonar, que potser és el lloc on havia estat, i ho diu textualment, on havia estat més feliç o més a gust. Passant a l'Eixample, a l'Eixample hi transcorre doncs, tot un molt llarg període que va des de l'adolescència i la joventut, a la vida adulta, d'escriptor, de pare de família. I trobarem a l'Eixample, a la part de l'itinerari, les institucions acadèmiques on es va formar, els jesuïtes de Casp, però també els escolapis, perquè hi ha un moment en què el seu pare el treu dels jesuïtes. Ell comença a palesar l'hostilitat del medi de l'ambient, cosa que a Sarrià no havia copsat, però aquí comença, d'alguna manera, el món se li presenta una mica com un medi doncs, advers, difícil. Acaba el batxillerat a Can Colapi, els escolapis del carrer de la Diputació, evidentment la Universitat de Barcelona, on cursa els estudis inicialment de dret i després passa a Filosofia i Lletres, obté la llicenciatura. Indrets també com les desaparegudes Galeries Laietanes, on les memòries cita que probablement el poeta López Picó li va ser presentat a través de Joan Salvat Papasseit, que com saben doncs, treballava encarregat de la secció de llibreria a les Galeries Laietanes, i on ell entra doncs, en contacte a la universitat també i en altres medis, però ho deixa, diríem, ja una citació explícita que deixa constància d'aquest entrar en contacte amb els intel·lectuals i poetes noucentistes. L'Institut Escola Pi Margall també és on va exercir de professor d'història durant la República i sobretot els dos domicilis de la Gran Via que estan en el número 718, que és la imatge per vostès a l'esquerra, i el número 700, que és la imatge de la dreta, que es troben entremig a la plaça Tetuan.
És a dir, el número 718 està passada a la plaça de Tetuán, a la Gran Via, i el número 700 doncs, és entre el passeig de Sant Joan i una mica més enllà del carrer Bailén. Aquests són els dos domicilis en què fixa la seva residència familiar durant la Guerra Civil, en el número 718, és aquesta imatge, i en la postguerra en el número 700. En aquest número 700, que avui dia és un hotel, és també on tenia la seu administrativa l'editorial Pèrgamo, fundada l'any 1950 i bàsicament per l'edició o la publicació de la seva obra. En aquest pis de la Gran Via, explicat per ell a les memòries, és on es produeix doncs, en fi, una escena de ruptura familiar amb la conseqüent, això és el que explica allà les memòries, amb la conseqüent decisió del poeta d'abandonar definitivament Barcelona i tornar a residir a la seva casa pairal de Castelló. Volia fer constar també que abans s'ha esmentat la relació que hi havia entre Carles Fages de Climent i l'advocat i poeta Tomàs Roig i Llop, pare de la Montserrat Roig, i és que aquest número 700 de la Gran Via està pràcticament a tocar del carrer Bailén i, per tant, eren veïns amb els Roig, eren veïns. La Montserrat Roig i la família tenien la casa la meitat entre per sota de la Gran Via, la meitat de la illa de cases, per tant, pràcticament en la mateixa illa de cases. I en els darrers anys del batxillerat, els jesuïtes de Casp, ell comença a palesar, com he dit abans, aquesta hostilitat del medi i l'enyor del paisatge empordanès se li intensifica, se li imposa cada vegada més. Els temps convulsos i els dramàtics conflictes, dictadura de Primo de Rivera, república, guerra civil, evidentment, que veig que el país, doncs abans ja s'ha esmentat que havia estat detingut, però és que també va estar detingut i internat en una txeca aquí a Barcelona. Jo pel que he trobat, s'esmenta una txeca del carrer Vall d'Onzella, però he intentat buscar un llistat de txeques aquí a Barcelona i no consta cap txeca al carrer Vall d'Onzella. Sí que en consta un al carrer Vallmajor, entre els carrers Ravella, Modolell i Copèrnic. No he gosat posar-la a l'itinerari perquè s'hauria de veure, de confirmar si això, no sé si per part de la família doncs hi ha alguna dada d'aquesta que consti on va estar internat en una txeca i sembla doncs, que la seva esposa va fer gestions doncs, i finalment va aconseguir que fos alliberat i llavors es va allistar com a reservista en el bàndol republicà i va estar a Arenys de Munt com a reservista fent tasques d'alfabetització. Bé, en suma són experiències personals amargues que sumades a aquest sentiment de decepció que li causa, com sabem, l'escàs reconeixement de la seva obra, doncs s'accentuen aquesta sensació de sentir-se aliè, exiliat, estranger a la gran ciutat. Finalment hi ha un apartat, que és el d'espais en la Barcelona antiga, com si diríem, i la Barcelona antiga evoca les facetes més relacionades amb els ambients culturals barcelonins i també amb la vida social en la qual participa Fages de Climent. Hi trobem dos espais relacionats amb la cultura i amb la història que permeten veure una mica les seves inclinacions estètiques o ideològiques també i que estan relacionats amb la poesia. Un és el Palau de la Música, on esmenta aquests primers jocs florals als quals ell va assistir quan era estudiant de batxillerat, d'adolescent, i la Plaça del Rei, a la qual dedica un poema molt, molt bonic, molt interessant, inclòs en el primer llibre de sonets, Premi Ciutat de Barcelona de l'any 1958. M'ha semblat interessant, doncs, també també havíem de passar una mica per allà doncs, per fer un petit descans i fer una fita. L'Ateneu Barcelonès, evidentment, l'Ateneu Barcelonès és un punt interessant, important de la ruta i va ser soci des de l'any 1925 fins a l'any 1960 i per tant són uns 35 anys d'episodis amb llums i ombres, amb decepcions, com per exemple la de no obtenir el Premi Creixells per Climent l'any 1933. Aquest matí ja se n'ha parlat, ell per això va ser una decepció. Hi ha tota la història aquesta de l'ocupació de l'Ateneu amb els falangistes, però clar, també gràcies a això es va salvar la biblioteca, vull dir que, en fi, no? Tots aquests espais. I després hi ha els apartats en el Liceu, el teatre principal, on hi estrena El jutge està malalt, l'any 1935,
també se n'ha parlat en l'apartat del teatre aquesta tarda, el Liceu, l'Hotel Espanya, on anava amb el seu pare, i finalment la Rambla de Santa Mònica i aquests dos carrers que van en paral·lel, el carrer de la Unió i el carrer Nou de la Rambla, que permeten de connectar Carles Fages de Climent amb els seus avantpassats, perquè la Rambla de Santa Mònica és un dels escenaris barcelonins de la novel·la Climent. I per tant, doncs, acabem l'itinerari, l'acabaria en aquest final de la Rambla, llegits tots aquests textos, i penso que per cloure'l d'alguna manera i posar-li, diríem, doncs, un final adient, al final de l'itinerari suggereixo de llegir el poema O de la posteritat, on ell diu que, bé, és un poema una mica, que suposo que vostès el tenen en ment, que el coneixen, no? Parla allò de posteritat cruel, amiga dels poetes, no? Tardana, providència, d'indignats decebuts, etc. I al final acaba dient, no?, que de les corones de julivert i mirtre, de l'exèquia flèbil i el fugaç epitafsi, la carrossa i l'esquela permeten que m'enfoti, posteritat cruel, si he viscut per delir-te. Per tant, aquest itinerari, com ha dit la doctora Vilallonga, es publicarà pròximament dintre d'aquesta col·lecció i per part meva, doncs, com el meu desig és que pugui ser, doncs, una modesta contribució a eixugar, donar a conèixer, divulgar l'obra de Carles Fages de Climent i eixugar una mica, doncs, aquest deute que la ciutat de Barcelona té amb l'escriptor. Moltes gràcies.